al ple ordinari del mes de juny. Com sempre, anem a guardar un minut de silenci en memòria a totes aquelles dones que han patit algun tipus de violència de gènere i també a les 28 veïns i veïnes que han faltat degut al Covid. Moltes gràcies. Primer punt de l'ordre del dia és l'acta de la sessió anterior. Alguna cosa al respecte? La donem per aprovada? Sí? Moltes gràcies. Segon punt és el control de l'actuació dels òrgans de govern, resolució segre de la número 1361 fins la 1697 i les actes de la Junta de Govern local de la 19 fins a la 22. Senyor Mateos. Sí, muy buenas, señor alcalde. Si me da 5 minutos que se reinicie el ordenador. Si quiere, pasamos, le damos, paso a su compañera, a la concejal de Compromís. Senyora Sánchez. Sí, bona vesprada. Volia preguntar per unes resolucions. En concret, veig diferents resolucions de baixes del servei de menjador, de menjar a casa municipal, però no hi ha un canvi a un altre programa. Si pot ser, si ho coneix, perquè hi ha reincidències, m'agradaria saber les raons per les que se donen de baixa. Vale? Si no ho saps ara, ja m'ho dius. Resolució 1568... volia que explicara en què van a consistir les obres de millora del carrer Sant Roc. I la resolució també 1587, hi ha una resolució per la qual se desactiven les targetes d'emergència social, de la targeta Monedoer, les destinades a les persones refugiades per la guerra d'Ucraïna. S'han executat 7.500 euros, però s'han desactivat la mateixa quantitat, les targetes per valor de 7.500 euros. M'agradaria saber a què se van a destinar aquests diners, si se van a destinar també al poble refugiat d'Ucraïna o si se van a destinar a altres causes solidàries i també si s'han fet més inversió per a donar suport a la població que ha fugit de la guerra. I després ja per acabar la resolució 1641, es tracta d'una declaració de desestiment de la subvenció per a condicionar camins rurals de l'exercici 2022 per a la millora del camí de la Torreta Ampla. Sembla que hi ha hagut una absència documental i per la qual cosa podríem córrer el risc de perdre una subvenció important per a intervindre en el camí de la Torreta Ampla, que entre molts altres són una reivindicació del Consell Local Agrari. Volia saber en quin estat està aquest expedient i si s'ha subsanat ja aquest recurs d'alçada. Moltes gràcies. Per ara encara no tenim encara informació dels recurs d'alçada. De veres que s'ha enviat un recurs d'alçada perquè hi havia una falta de paperassa i s'ha enviat, esperem que sí, si no, pues, veurem com ho fem. Respecte al tema de l'obra del carrer de Sant Roc, és continuïtat de la primera fase que es va fer
fins al el primer tramo, que vostè sap des de la plaça, fins al cruce del carrer del Port i carrer Sant Roc, i ara anem a continuar des del cruce del carrer del Port Sant Roc fins al final, fins a l'era de la Catarra. Exactament igual. El que passa és que com més adoquí n'hi haurà que alçar-lo, n'hi haurà que sanejar-lo i després n'hi haurà que asfaltar. Exactament igual que l'actuació que es va fer en l'any 2019 sobre el mes de juliol. Senyora Trinidad. La baja, no sé si estás hablándome del Menchar o del Machor a casa, supongo que será del Menchar, del Menchar a casa. Normalmente lo deciden las personas, pero tendría que averiguártelo bien, porque nosotros no somos quien decidimos o damos de bajas, y damos de bajas porque cogen otra acción, o bien por fallecimiento, o bien porque ha ingresado en una residencia, o sea, pueden ser. Entonces, claro, tendría que saber quién es para saber, te lo tendría que contestar, ¿vale? Pero no es una decisión nuestra. Sí, he preguntado también la concejal Raquel sobre el tema de Ucrania. El tema de Ucrania, señora Sánchez Aiz, recuerde usted que votamos aquí en sesión plenaria con la con los remanentes del año del ejercicio 2021. Aprobamos una partida especial de 50.000 euros para Ucrania, y usted lo que preguntaba es si esa partida se va a gastar en Ucrania para los ucranianos, que más o menos lo ha preguntado así porque se hacen transferencias de créditos. Esa partida está hecha para ayudar a la gente que ha venido de Ucrania, pero por supuesto que si llegado el día no se ha gastado todo y nosotros tenemos necesidad para la gente de la población de Silla, haremos transferencias de crédito. Por ahora no se ha quedado ninguna persona de Ucrania sin necesidad y sin ayuda, que es lo que nos interesa a todos y a todas. ¿Vale? Señor Mateos. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Nosotros tenemos una serie de preguntas sobre algunas juntas de gobierno. En la Junta de Gobierno de 27 de mayo, en el punto 2.14, vemos un contrato de servicio municipal de suministro de agua potable y saneamiento en el término municipal de Silla, donde se autoriza la inversión de la modificación de la estación de bombeo de aguas pluviales en la avenida de la Albufera. Y nos llama la atención el informe técnico, en este caso, de la oficina técnica, donde se nos dice que si bien el plan director de saneamiento no está aprobado, y creo que llevamos ya más de 2 años desde que se adjudicó el contrato, y evidentemente, por tanto, no tenemos ninguna partida económica a la que imputar este expediente de contratación, se está autorizando la inversión solicitada por un importe de 18.000 euros aproximadamente, que además se dice que será financiada contra la tarifa finalista. Nosotros lanzamos una pregunta: ¿cómo ejecutamos unas obras sin tener aprobado el plan director? Recordamos que la tarifa finalista no es propia, en este caso, del adjudicatario de Aguas de Valencia, y así lo hicimos aportando en la última comisión de seguimiento que se celebró una postura completamente diferente al informe aportado por el equipo jurídico de la empresa. Por tanto, nosotros, que el que nos vale en este caso es el informe que emitió la Junta Consultiva, Aguas de Valencia no tiene un monopolio sobre nuestras infraestructuras y entendemos, una, que es cuestionable que estemos ejecutando unas obras sin ningún contrato administrativo como tal, y aprovechamos para recordarle que seguimos teniendo pendiente el reglamento del servicio y que esto hace que muchos de nuestros vecinos y nuestras vecinas sigan soportando, pues, la no existencia de un reglamento que los deja en la indefensión y, evidentemente, como no, ante la pasividad, en este caso, nuestro alcalde. Luego, en el acta de Junta de Gobierno de 3 de junio, en el punto 2.10, vemos un contrato menor de servicios de animaciones esportivas en los colegios públicos, donde se hace la ampliación de la ejecución del contrato. Y vemos que se ha producido una falta de coordinación y de previsión, porque el contrato en su día tenía una previsión de una ejecución, de que las actividades se desarrollasen durante una semana, y luego parece ser que los centros educativos, evidentemente, pues sus fechas no han coincidido con el expediente que nosotros hemos realizado. Por tanto,
Nosotros sí que pedimos y queríamos saber a qué se debe esta falta de coordinación, porque esto ya lo vivimos en su día, ¿no?, con las actividades extraescolares, ¿no?, del mes de junio, donde, pues, con la mejor voluntad se anunciaron unas actividades gratuitas 2 días antes de que la mayoría de los padres y madres ya tenían, en este caso, resuelto en sus actividades extraescolares y tocó cambiar toda la planificación que había prevista. Y luego, en el punto 2.18 de esta misma Junta de Gobierno, volvemos a ver otro expediente referido al Servicio de Abastecimiento y Saneamiento, donde, en este caso, el informe de la técnico no se autoriza, en este caso, a la sustitución de la bomba de aguas fecales. Y nuestra pregunta es saber si se ha subsanado ya el problema que se constata en el informe técnico y en la propia documentación que aporta la empresa, donde la estación de bombeo en estos problemas tiene un problema, valga la redundancia, en cuanto a la evacuación de las aguas fecales. Cabe recordar el problema que tiene, otra vez más, ¿no?, esa zona del Altero 1 con respecto a cuando las aguas pluviales desbordan, se mezclan con las fecales y teníamos, pues, problemas de desbordamientos en los locales, ¿no?, de muchos de los unifamiliares. Por tanto, nuestra pregunta es saber si está ya resuelta esa problemática. Y luego, en el acta de Junta de Gobierno del 10 de junio, en la M22, simplemente entendemos que ha sido un error material, pero cuando se hace referencia a la redacción de un proyecto modificado de la rehabilitación de una vivienda social, vemos en el expediente la aplicación de un IVA de un 21%, cuando entendemos que es el de un 10% el que se tiene que aplicar como tal. Pero bueno, simplemente es la observación, ¿vale?, a los efectos de la subsanación del expediente. Bien, respecto al IVA, se lo comentaremos al arquitecto, si no está subsanado. Hay una contradicción en el punto 2.9, porque en algunos sitios se habla del 10 y en otros del 21. Pero eso, literal, forma contable, está, ¿lo ha visto usted? Contablemente sí que está el 10. Yo creo que sí, pero como también he visto en otros sitios el 21, simplemente se lo refiero. Vale, pues se lo diremos al arquitecto que lo revise. Mira, igual nos encontramos 11 puntos. Respecto al tema que comentaba usted sobre la aceptación o no aceptación de cualquier, porque puedo mezclar aquí los dos decretos que habla usted de Aguas de Valencia, cuando en una solicita que quiere hacer una reparación y se la autoriza y la otra no se la autoriza, son todos criterios técnicos los cuales están avalados por todos los temas jurídicos que tenemos en la casa y no le veo ningún problema. Eso es lo que le puedo decir y lo que le digo siempre cuando usted pone en duda si está bien hecho o no está bien hecho. Son informes técnicos que lo avalan y están avalados encima después por la Secretaría y por la intervención y la verdad es que pues se realizan o no se realizan. Respecto a si se ha hecho la reparación de, o se ha subsanado el problema en la segunda solicitud que usted estaba comentando, se ha medio subsanado, pero sí que es verdad que haría falta una inversión, pero haremos la inversión cuando nosotros creamos conveniente y no cuando lo diga la empresa, como usted bien dice, porque no tenemos todavía el plan director. Después, el tema de educación, señora Amparo, el tema de educación. ¿Qué se lo lleva Carmen? Vale, discúlpeme, bueno, aprovecho la coyuntura para decirles. Sí, aprovecho la coyuntura para disculpar a la concejal Carmen Giner porque está enferma y no ha podido venir. Mañana le trasladaré su pregunta y haré que se la harán llegar. ¿Vale? Señor Ventura. Sí, muchas gracias. Por la nuestra parte, donat la amplitud de la sesión plenaria de hoy, las preguntas sobre decrets y actes pasarán por los diferentes departamentos para preguntar a los técnicos del Ayuntamiento. Encara que sí que volíem incidir en algun aspecte, però que ja ha sigut plantejat també per els altres grups i, per tant, no reiteraré la pregunta. Gràcies.
Moltes gràcies, senyor Ventura. Pues anem a continuar en el pleno, en l'ordre del pleno del dia. Assumptes a tractar i debatre, 3.1. Accessió de l'Ajuntament de Silla al sistema d'adquisició centralitzada de la Diputació Provincial de València, Central de Serveis Innovadors i Sostenibles, pròrroga. Bé, pues, com ja vam dir en la comissió informativa, el que duguem així és acordar la pròrroga de 4 anys més per al Servei de Central de Serveis Innovació i Sostenibles per un període de 4 anys de la Diputació de València. Tenen alguna pregunta al respecte? No? Volen fer alguna intervenció? Passem a votació. Vots a favor? Moltes gràcies. El següent punt de l'ordre del dia és la modificació de crèdits. No, a veure, no festes locals. Vale. Calendari de festes locals 2023, aprovació. El Servei Territorial de Treball, Economia Sostenible i Emprenedoria de la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball de la Generalitat Valenciana, mitjançant registre telemàtic en data 10 de maig de 2022, ens ha requerit a l'Ajuntament la remissió d'acord plenari en la proposta de les dues festivitats locals que a caràcter retribuït no i no recuperable i pel seu caràcter tradicional hauran de celebrar-se durant l'any 2023. Bé, com ja vam comentar en la comissió informativa, aquest punt tenim la costum des de l'equip de govern tractar-ho en AESI, en l'Associació d'Empresaris i Comerç, i entre ells vam decidir que foren els dies, que se declararen els dies com a festius locals, el dia 10 d'abril 2023, el dia 14 d'agost del 2023. Alguna pregunta? Passem a votacions. Vots a favor? Moltes gràcies. Ara sí, modificació de crèdits 3.3. Modificació de crèdits per suplements de crèdit expedient 2/2022, etc. Aprovació inicial. Reconeixement, voleu que tractem el 3.3, 3.4 i el votem per separat? Jo preferiria que se tractés vale. Per separat. Pues 3.3, modificació de crèdits per suplement de crèdits, expedient 2/2022, aprovació inicial. Senyora interventora, vol fer alguna explicació o exposició? Senyor regidor. Bé, portem un expedient de modificació de crèdit que, bueno, que és, pràcticament és el 2% del pressupost, però la qüestió és molt, molt meridiana. Per una part, anem a reconèixer els excessos de les obres que hem tingut actualment a la pista de patinatge, els vestidors del camp de futbol, l'obra de millora del patí i la piscina coberta, són excessos que són inferiors al 10% de lo que és la construcció total i per tant en aquesta modificació ho tindrem suficient. Tot obedeix evidentment a que l'encariment dels materials de construcció i de diverses qüestions que porten últimament circulant per el tema econòmic de mundial, podríem dir pràcticament, perquè és una qüestió que afecta de manera global, pues, bueno, hem hagut que habilitar crèdit per a poder substituir o ampliar aquestes carències que teníem en les construccions que estem fent. Ens ha pillat precisament una quantitat d'obres important i per tant pues, bueno, és la qüestió, suposa que el tècnic s'explicaria els motius de les. He vist el correu que ha enviat per a definir cada hora en què s'havia passat. Aquestes qüestions es financen en els majors ingressos que tenim de la Diputació de València, del Fons Incondicional. Després tenim un reconeixement d'OPES, un de Aubaca, ja en portarem un fa dos plenaris, si no m'equivoque, perquè no estan portant les factures com cal, ja s'ha parlat de l'empresa perquè per favor regularitzem això. També hem parlat amb el departament corresponent perquè vigili que aquestes factures tenen temps i forma i no se transformen en OPES perquè al cap i al fi penalitzen el període mitjà de pagament. Un tema de Bosch de València que no s'havia contemplat l'any passat és el subministre d'aigua que té l'Ajuntament, que també la paguem com qualsevol veí, que són 65.000 euros. I després el gros, la molla de la modificació, és el pagament dels interessos de la sentència d'Hidraqua. És el punt final a tot el procés que s'ha fet, s'han guanyat diverses sentències, en la qual doncs, bueno, al final s'ha demostrat que se tenia raó en molts aspectes, però evidentment quan s'ha acabat el procés i el procediment n'havia que regularitzar el que se devia a aquesta empresa. El procés s'ha allargat durant moltíssims anys i per tant això ha provocat que els interessos s'hagin apujat i la quantitat és
5.762 euros. La sort que tenim és que tenim remanent tesoreria per a poder pagar-ho i, per tant, no va a suposar un quebrant ni a l'economia municipal ni segurament també per mitjà de pagament i, per tant, doncs, bueno, solventem aquest tema. Se dona per sanjat un tema que es comença ja en el 2005, 2007, 2010, que portem arrastrant, que s'ha liquidat ja judicialment, que era perquè això estava judicialitzat, i a partir d'ara, doncs, borró ni cuenta nueva, i jo penso que aquesta corporació, la sort que té, és la de liquidar tot este revoltori que ha hagut en el tema de l'aigua, deixar-ho darrere de perfil i, bueno, pues, a veure si ja ens dediquem a tres coses, perquè s'ha perdut molts recursos, molta energia i molts diners en este assumpte. Moltes gràcies. Alguna pregunta abans d'intervenció? Sí, Mateos? Senyor Mateos? Sí, jo tinc una pregunta. Bueno, en primer lugar, decirlo que nos alegramos de ver al concejal de Hacienda por aquí. Creemos que es buena señal y personalmente nos alegramos. Y nada, teníamos una pregunta en este punto concreto referido a la modificación de créditos y, como no, pues va a la indemnización por intereses. Y nuestra pregunta es si nosotros en su día la sentencia del TSJ que hacía referencia a los intereses no la recurrimos, ¿vale? Y, por tanto, esa parte es firme. Mi pregunta es por qué no se pagó ya en su momento la parte referida a los intereses y hubiésemos evitado este tiempo a la hora de la generación del incremento de la deuda. Pues quiero recordar que este pleno decidió no pagar los intereses en su momento. Y si lees el expediente, donde está la relación de acuerdos plenarios, se decidió seguir peleando con este recurso. Lo que pasa es que, claro, los intereses tú no le recurres, pero siguen creciendo, porque tenemos otros recursos en marcha y hasta que no se acabara todo, este plenario decidió no intervenir con el recurso, evidentemente. Nos arriesgamos a que hubiéramos pagado intereses y hubiéramos perdido las sentencias que están en recurso, pero evidentemente los intereses es la última parte de todo el proceso, que es lo que estamos pagando ahora. Sabíamos que cuanto más alargara, más intereses se generarían. Pero también es cierto que los recursos que hemos interpuesto los hemos ganado. Con lo cual, pues bueno, yo pienso que en general el balance es positivo, ¿vale? El balance es positivo. Pero vuelvo a reiterar, señor Mateos, que si hay que estar de una buena, una por poder pagarlo, por tener la habilitación para pagarlo, y otra por dejar ya atrás este tema, porque esto es ya un poco recurrente, cansado, agotador. Se ha llevado muchos recursos públicos de este ayuntamiento, tanto humanos como materiales, y yo creo que es la hora ya de dejarlo para atrás. Hubieras podido pagar los intereses, pero no hubiera pasado nada. ¿Por qué? Porque tenemos más recursos en marcha, se hubieran podido perder, se hubieran generado más recursos. Es decir, yo pienso que la decisión que se tomó en conjunto, yo creo que usted también estaba en esa misma línea, era la correcta. Era la correcta. De hecho, las sentencias se han ganado, con lo cual, pues, bueno, pues al final. Muchas gracias. ¿Alguna otra pregunta más de intervención? Señor Mateos, intervención. Sí, bueno, yo creo que no hay que mezclar unas cosas con otras. Es decir, cuando se decide no recurrir la parte de los intereses, lo que corresponde es que nosotros damos por firme la parte de esa sentencia y lo que nos corresponde, por tanto, es pagar la parte asociada a los intereses, porque nosotros lo que estábamos recurriendo era la parte de la sentencia del TSJ donde se le decía que le correspondía el lucro cesante. Y es que, asimismo, el Tribunal Supremo nos lo dice como advirtiendo que, dado que no se ha formulado ninguna alegación consistente respecto a la revocación del pago de los intereses, evidentemente no se revoca esta parte dispositiva, se entiende firme y ustedes lo que tienen que hacer es pagar algo que ustedes mismos ya han consentido que sea firme y la tenían que haber pagado ya desde el febrero de 2020. Por tanto, yo creo que hay que buscar una responsabilidad de por qué tardamos 2 años o casi que 3 años en hacer el pago de estos intereses, que evidentemente hace que nos vayamos a más de 800.000 euros. Y eso evidentemente no tiene nada que ver con el resto de recursos que se han ido planteando, recursos que este ayuntamiento ha ido ganando y otros tantos ha ido perdiendo. Pero en el momento que una sentencia es firme, lo que tenemos que hacer es pagarla. Muchas gracias, señor Mateos. Señor Ventura.
Sí, moltes gràcies. Bueno, en primer lloc, també esperar la pronta reincorporació de la regidora Carmen Giner i, per una altra part, també s'alegrem de la reincorporació del regidor d'Hisenda, que entenem que les coses és perquè van bé. En qualsevol cas, i respecte al punt, sí que volíem manifestar que considerem que aquest expedient de modificació pressupostària que se planteja avui ací és un clar exemple de la seva mala gestió. Vostès estan proposant que se gastem 1.263.800 euros addicionals a lo que ja està aprovat en el pressupost de l'Ajuntament. I per a què és 1.263.800 euros? Bueno, pues més d'un milió d'euros per a pagar una indemnització per interessos a l'anterior empresa que tenia la concessió del servei d'aigua potable. I ser més d'un milió d'euros, quasi 900.000 euros, corresponen als interessos del cànon fixe que ja el Tribunal Superior de Justícia va estimar en 601.000 euros, que era la xifra que coneixíem quan se va debatre en este plenari. Però que ara es té que actualitzar i que a la fecha del pago, quan es va fer el pago del el pagament del cànon fixe, que va ser a finals de l'any 2020, resulta que hem passat a 900.000 euros. Però és que, a més d'aixòs interessos, tenim que pagar els interessos dels interessos, a l'interès legal dels diners, que s'han estimat que per a quan se té previst pagar, que serà a finals del mes de juliol, segons posa l'informe, augmentarà també a 105.000 euros, aproximadament. Per tant, és quasi 900.000 euros i els 105.000 euros és interessos que en total n'hi haurà que pagar a aquesta empresa un total de 1.005.000 euros. Però és que, a més, en aquest expedient també s'arreplega que anem a tindre que pagar 145.000 euros de liquidacions de diverses obres. De la pista de patinatge s'està proposant que incrementem el pressupost de la pista de patinatge en 43.000 euros. I segons els informes que ens han passat els tècnics, l'arquitecte municipal, anem a tindre una pista de patinatge que va costar quasi 500.000 euros al final, que a més és un increment de més del 52% de lo que estava previst inicialment. De 309.000 passem a quasi 500.000 euros, un increment de 165.000 euros, i que, a més, part d'aquest increment és com a conseqüència de l'increment de preus. A més, tenim de la piscina coberta un increment de la partida també. Després d'haver estat 7 mesos sense servici i on el cost definitiu de les instal·lacions de la piscina coberta apuja a 317.000 euros. També l'obra dels vestuaris del camp de futbol, que després d'haver estat tota una temporada en la que no s'ha pogut disposar dels vestuaris ni per als xiquets de l'escola ni per al primer equip de tercera divisió del Silla Club de Futbol, al final tenim que augmentar la partida per a liquidar l'obra, tenint, segons l'informe de l'arquitecte, un cost definitiu de 274.000 euros. A més, també tenim l'obra del col·legi del Patí, el lote número 2, que tras darrere de diversos anys de retras d'aquestes obres que se tenien que haver fet, al final ha suposat un increment del cost. Només que d'aquest últim lote s'incrementa en 127.000 euros, és a dir, un increment de 67.000 euros respecte a lo que estava previst inicialment. Jo sí volguera que aclarirem, perquè també va passar el mateix en el lote 1, que què va passar en aquest increment, donat que, en teoria, això ho hauria de pagar la conselleria. Bé, i finalment, efectivament, dins d'aquest expedient també n'hi ha factures d'exercicis anteriors per un import de 40.000 euros i després algun increment d'alguna partida més. Tot això, efectivament, fan 1.263.800 euros que, com he dit al principi, denoten clarament un exemple de la seva mala gestió. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé,
És curiós que el senyor Ventura diga que això és una mala gestió d'aquest ajuntament, és a dir, el tema de l'aigua no comença esta corporació, ni esta alcalde, ni que estem així. Que recordar. És més, sempre tira de menys que vostè que està en aquell meu jo en aquell principi, la seva opinió, la seva percepció, què pensa d'allò, vale? Perquè vostè estava quan començava tot això. Jo haguera valorat positivament que vostè es diguera, pues mira, l'equivocació va ser fer això, això i això, i les conseqüències són aquestes. Estem pagant els interessos del tema de l'aigua perquè nosaltres ho hem fet mal? O perquè fa 15, 16, 17 anys una corporació va fer mal, després una altra va seguir en l'error, altra no va saber solventar-ho? Home, jo crec que això és injust, senyor Ventura. Precisament aquest ajuntament, aquesta corporació, que està tancant i se litigi després de tants anys, està fent-ho mal? Vostè sap el que és entrar i heretar una castanya d'aquestes? Bueno, doncs, qui vinga després no ho farà. Ja ho té liquidat. Per tant, jo crec que no és una responsabilitat nostra, és a dir, hem ficat tots els recursos per a solventar-ho. Tots. I per tant, creguem que estem en la tessitura de facilitar-nos per l'acció. No només l'equip de govern, tota la corporació i tot el municipi. Pàgina Borró i pàgina nova a un tema que ja era sangrant per a aquest ajuntament, però que no és conseqüència d'aquesta corporació, ni d'aquest alcalde, ni que estem així. Són conseqüències que venien de molt darrere i nosaltres estem liquidant-ho. Després, fa una relació de les obres que s'han fet i de sobrecostos i de més. Qui estigui mirant-lo en casa dirà, este xic no veu la tele, no veu les notícies, perquè des de fa mesos cada dia que fiquen les notícies sempre és el mateix, l'augment dels costos de producció, els augments de material, l'augment de tantes coses. Almenys, aquest ajuntament acaba totes les obres. I és que he de tancar els vestidors per a fer les obres durant una temporada. Jo no sé, senyor Ventura, quan vostè fa una obra, com se ho apanya, com ho fa, però si una obra de 3.000 euros la fa vostè en dues setmanes, expliquen com. Perquè vostè està visquent tot aquest procés durant tots aquests mesos. Evidentment, se pot planificar millor, sempre, però, claro, des de la barrera tots els toros són bons. Jo recordo que vostè planteja una modificació de crèdit del pressupost per arreglar els vestidors de 30.000 euros. En això no tenim ni el projecte. Són obres costoses. Són obres que damunt els materials s'han estat escassejant durant molts mesos. Són obres que s'han hagut d'incrementar perquè s'han incrementat els preus. Hem tingut la sort que els contractistes han estat a l'altura de totes les circumstàncies. L'oficina tècnica ja no vull ni parlar-li. La seva professionalitat. I totes estan acabades. Totes. En funcionament i en marxa. I això és que gestionem mal? Bueno, doncs serà la seva visió. Que tenim opes perquè l'empresa de l'autobús ens passa tard les factures, també és culpa nostra? Segurament, hem de controlar millor. Però bueno, dir que això és un exemple clar de la nostra mala gestió, pensa que és tot el contrari. Tot absolutament. I senyor Mateus, mira, jo no vaig entrar en polèmiques en tot això, però li recorde que quan se vota la liquidació positiva en gener del 2020, només dos partits votaren a favor d'això, Compromís i l'equip de govern. S'hauria pogut parar abans? Possiblement. Possiblement. S'hauria pogut acabar en aquest tema abans. S'haurien tingut menys interessos? Possiblement també. Però també li dic que el 2020 no podíem pagar això, encara que ho tinguem ja en el remanent preparat, i avui en dia sí. Sense que suposi una tensió a la tesoreria ni a l'economia d'aquest ajuntament, que crec que també s'ha de valorar. També s'ha de valorar. Per tant, jo no considero que això sigui ni una mala gestió ni una mala oportunitat. Estem solventant problemes que heretarem. Problemes molt grossos, molt importants. I estem orgullosos del que fem. Que per alguns sigui falta de previsió o mala gestió, és normal. Això és la política. Uns pensen una cosa, altres pensen una altra. Al final, les decisions les pren la gent de fora, que és la que està valorant-nos. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Señor Mateos. Bien, señor alcalde. Vamos a ver, yo creo que es que estamos mezclando conceptos completamente distintos. La liquidación, como usted bien dice, de enero de 2020 no tiene nada que ver, ¿vale?, con la sentencia de 28 de febrero de 2020. Y además, creo que este grupo municipal no es la clave para sus votaciones. Ustedes, como siempre han dicho, tienen mayoría suficiente para decidir en cada momento por dónde quieren llevar el rumbo de este ayuntamiento.
Por tanto, son ustedes los que deciden en cada momento qué pagan y qué no pagan. Y ustedes tenían en una sentencia en febrero de 2020 donde le decían que tenían dos partes que pagar. Una, los intereses por el canon fijo y otra, el lucro cesante. Y nosotros, cuando ustedes plantearon que el lucro cesante no lo compartíamos y que había posibilidades de ganarla, le decíamos que estábamos con ustedes en la defensa del lucro cesante. Pero como el propio juez del Tribunal Supremo a ustedes le dicen, dice que usted ha hecho firme la sentencia del TSJ respecto a los intereses. Y usted, al aceptar esa parte de la sentencia, tenía que haber pagado en su momento los 600.000 euros. ¿Qué es lo que ha pasado? Usted lo acaba de decir en su intervención previamente, que en 2020 ustedes decían que no podían pagar, ahora les viene mejor, pero posiblemente incluso les hubiese venido mejor que esto hubiese aparecido a partir de junio de 2023. Esa es la cuestión, que ustedes, por retrasar el pago por el cual decían que no le venía bien en 2020 y decidían destinar los recursos a otras prioridades, hoy pagamos 830.000 euros y eso es una decisión política que nosotros, evidentemente, no compartimos porque hace que el recurso que se planteó no tuviese nada que ver, ¿vale?, respecto de la aceptación de los intereses del canon. Por tanto, nosotros vamos a votar en contra en este punto, motivado principalmente porque pensamos que el haber alargado los intereses, el pago de los intereses del canon, supone para este ayuntamiento un incremento de más de 150.000 euros que no teníamos que haber pagado. Muchas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, nosaltres com a grup municipal Compromís, el que volem manifestar en este punt és que, evidentment, és dolorós tindre que pagar avui pues 1.500.000 euros a raó d'errades de votació, errades serioses i molt greus d'anteriors corporacions que varen posar en xoc, ¿vale?, no sé quina mena d'interessos, ¿vale?, però no els informes tècnics que avalaven a la millor empresa que els tècnics havien triat. És el que nosaltres, des de Compromís, hem anomenat sempre el lío de l'aigua, que aquest ajuntament arrossega pues des de fa quasi dues dècades i que la veritat ha provocat un fum de sentències que passaran també a la història d'aquest ajuntament i que ara sembla ser, ja ens ha arribat la darrera sentència, hi ha que fer un compliment de sentència, abonar les quanties que s'indiquen. És cert que dic que és dolorós, per a nosaltres no és cap festa, perquè Compromís ni cap motiu de celebració, perquè Compromís ara ni abans el bloc va participar mai d'aquesta adjudicació nefasta a una empresa que no havia sigut la millor valorada per als tècnics, però sí que per responsabilitat entenem que hi ha que abonar aquesta quantitat i superar un obstacle més d'este litigi llarg i que denota una greu irresponsabilitat d'altres persones que ens han precedit en esta corporació i que avui tenim el deure moral i obligació de tractar de subsanar fent i pagant aquesta sentència que correspon per valor d'1.500.000 euros. 1.500.000 euros, que no és poca cosa, i són diners que eixen del pressupost municipal, dels diners de totes les persones que contribuïm en aquest poble i que al final hem d'abonar entre totes i tots les veïnes de Silla, tot per errades d'anteriors corporacions de les que vull repetir Compromís ni el bloc va formar part d'aquella decisió ni alçar la mà en contra dels informes tècnics. Per tant, jo sí que volguera votar a favor perquè entenc que les sentències estan per a complir-se. Entenc també que en aquests moments sobrecostos que estan generant les obres és per l'increment dels preus, un problema que afecta l'economia mundial. Tots sabeu que estem sumits en guerres mundials
de gran calat. Avui hem amanegut amb el problema amb Marroc. Veurem les conseqüències que també porten aquests acords del govern de l'Estat. També tenim la guerra d'Ucrània. Sabem que tot això està afectant l'economia. Són totes les administracions públiques les que podrien deixar les obres per acabar, però nosaltres des de Compromís sempre hem dit que les obres s'havien d'executar, perquè no podíem deixar projectes inacabats com quan varen governar l'anterior legislatura, que se trobarem tot un poble amb obres a mitges. Per tant, Compromís, votarem a favor per compliment de sentència i entenent el context de l'increment de preu, però sí que demanant a partir d'ara, quan ja està regularitzat en tots els programes i aquests increments de preu, que controlen i vigilen tots els sobrecostos, perquè no podem seguir utilitzant recursos propis en obres que són necessàries, però que al final també és necessari fer un exercici de contenció i d'austeritat per a no veure'ns en problemes futurs. Per tant, tenen el meu vot a favor. Moltíssimes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, mire, li reconeixeré que part de la responsabilitat de la indemnització que n'hi ha que pagar dels interessos de l'empresa adjudicatària de l'Auvia no és d'esta corporació, evidentment, perquè això és un tema que ve de fa diverses corporacions i per haver adjudicat l'empresa del servei de l'aigua potable en contra de lo que diuen els informes d'Estenics. I tot això, evidentment, es va judicialitzar i fins que al final hi hagueren unes sentències. I aquesta part la reconec. Però, evidentment, també aquesta corporació té part de responsabilitat. I, evidentment, vostès, no com a persones que són avui en dia els representants del seu partit, pues, efectivament, no tenen la responsabilitat de quan se va fer aquella adjudicació, però sí el seu partit. I entenc que, vostès, bueno, com a, que són el mateix partit, pues entenc que vostès com a partit polític, no a nivell personal, però sí com a partit polític, són responsables d'aquella situació. I per tant, al final, ara se tenen que pagar 1.500.000 euros en interessos per aquella mala gestió i per la gestió que també s'ha fet ara. Perquè, com s'ha dit, els interessos se podien haver pagat en un altre moment, però que per els motius que vostè antes ha manifestat, se va decidir retrasar aquest pagament per a estar en una millor situació o esperant, com també s'ha apuntat per algun altre portaveu, a que això arribara més tard i possiblement aquest pagament no se tinguera que fer fins després de les pròximes eleccions i així aquests diners poder-los destinar a altres qüestions que li pogueren interessar més. Però la realitat és aquesta. Ara toca pagar uns interessos per més d'un milió d'euros. 900.000 euros dels interessos del cànon fixe i més de 100.000 euros d'interessos dels interessos. I, evidentment, ahir vostè no té una altra que reconèixer que no hi ha hagut una bona gestió. Respecte de les obres, sí, clar, efectivament està havent un increment dels preus de molts materials per tot el tema de la crisi econòmica. Ja, però el problema està que n'hi ha obres que se podien haver fet abans. N'hi ha obres, per exemple, del pla edificant, que estigueren molt de temps atrasades. Sí, sí. Més d'un any tingueren vostès el projecte i no se va fer l'autorització per a fer l'obra i no se va fer el projecte fins un any després. I, per tant, les obres del pla edificant s'han retrasat fins a tal punt que, finalment, de les primeres voltes que se parlava de fer les obres en el 2018-2019, s'estan acabant fent en el 2022. Per tant, n'hi ha retras en l'inici de les obres i això ha suposat increment de preus que ara se tenen que pagar. Sí, n'hi ha obres que, a més, acaben seguida, n'hi ha obres que necessiten el seu temps. Jo no dic que se facin els vestuaris en 2 setmanes, però tampoc és una obra per fer-la en 10 mesos, no? Entonces, evidentment, ahí n'hi ha problemes de gestió. I el mateix en la piscina coberta. La piscina coberta se sabia en molt de temps quan s'acabava
la empresa la concessió i, per tant, se podien haver fet abans les obres i no haver esperat hasta el mes de setembre. Moltes gràcies, senyor Ventura. I acabe, el Partit Popular, en este cas, votarem en contra d'esta modificació. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca, per acabar. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, senyor Ventura, el problema de les obres és que han tingut talls de subministre constants durant este últim any. Baixes de Covid, és a dir, estava en una situació molt anòmala, però no passa res. Nosaltres no se guarden res per juny del 2023, estan equivocats. Ho arreglem ara, ara, en aquests moments. Per què? Perquè si és el valor que té estar en una corporació i solventar els problemes. Vostè fa responsable al Partit Socialista perquè participar d'esta desfeta és de veres i ho pagarem a les urnes. Esta hi ha tres qüestions. I això a vostè li té que sonar perquè la passa el mateix. Per tant, faça vostè espíritu d'enmienda, espíritu d'esmena, perquè la passa el mateix. I si ho fa, a lo millor pot algun dia estar així la situació que està el Partit Socialista en aquests moments. Que és a base de saber per què estava l'oposició, per què tinguem el resultat i treballar per superar això. No per guardar-se les coses del 2023, no, olvides. Coses se fan ara. Això era altres tàctiques que tenien altres partits. Clar, el que no obrava no s'arriscava a no acabar obres, a que li pujaran els materials o a no fer cap qüestió d'estes. Però nosaltres no som així. Les obres acabades. En temps i forma perquè se disfruten. En sobrecostos, evidentment. Que anem a parar el flujo d'inversions? Pues, home, estem controlant-lo perquè sabem que ara els materials estan com estan. També és de veres que quan se planifica una obra ara, ja se fan preus d'ara. I si no se poden fer tres obres, se'n fan dos. Però anem a seguir invertint en este poble perquè la gent necessita les millores constants. Jo, senyor Ventura, senyora Sánchez, li agraeixo el seu to, la seva comprensió i el seu espírit, és a dir, si alguna vegada governarem era per coses com aquestes i per responsabilitat. Subscrivim les seves paraules una per una. Estem fent un embolic que altres van fer en el seu moment i no passa absolutament res. Passem pàgina, acabem en aquesta història que tant ha costat i l'aigua en silla, ja no, el problema ja no serà este, que ha sigut molts anys el problema. Per tant, pensa que tenim que alegrar-se d'aquesta situació. I no és la millor situació pagar en el 2023, senyor Mateos i senyor Ventura, olvidem-se. Això no és, això és deixar els problemes pels altres. I així no se guanyen les eleccions. Les eleccions se guanyen solventant els problemes ara, en aquests moments, quan se pot fer. I aportant solucions, quan no s'està en el govern, que puguen clarear la gent i en el govern per a millorar la gestió. No guardant-se res per al futur. Això no val per res. Això està demostrat que no val per res. Per tant, agraïm el vot de compromís i, bueno, pues, respectem les decisions dels altres grups municipals que no van a votar a favor. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Vale, vots a favor? Vots en contra? Moltes gràcies. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Reconeixement d'estats judicials de crèdits, expedient 3/2022. Bé, o sigui, hi ha una sèrie, un llistat, una sèrie de factures de reconeixement d'estat judicial de crèdit. N'hi ha alguna pregunta al respecte? Volen fer algun tipus d'intervenció? Sí, jo... Sí, senyor Ventura. Sí, nosaltres queríem fer una pregunta si per part d'intervenció se va articular algun mecanisme per a aquesta empresa presenta una vez la factura com toca, perquè si no, no pot ser, no? Quiero disculpar a la interventora en este caso que no ha podido asistir y está en su lugar Mari, creo que es la viceinterventora y a lo mejor pues ella no está del todo metido en todo esto. Yo creo que a lo mejor le suena un poquito a chino lo que está usted comentando, pero le tomo la palabra a usted y tiene toda la razón. Pues conteste usted, sí, señor Cuenca. Sí. Bé, si me permite, Valentín, ja avisamos que havia més factures que venien un reconocimiento posterior cuando hicimos el primero, la primera de las OPAs, es decir, sabíamos que estaban sin facturar, pero ya explicamos en aquel momento que entran 10.000 facturas en este ayuntamiento, que es fácil que un departamento se despiste y que no vise las facturas, como ha pasado en este caso. Ya sabemos que
con esta gente hay que tener el ojo abierto y ver que todos los meses o cada dos meses está facturando, porque al final, si no te, claro, el embrollo es venir a un reconocimiento extrajudicial, pasarlo por el pleno, cuando si pagaran, o sea, si metieran las facturas en orden, cobren en orden como todo el mundo está cobrando ahora. No hay un procedimiento que se articule, no hay ninguna detección ni cosas raras, ¿vale? Es complicado. Pero sí que es verdad que cuando uno empieza a incumplir de esa manera, pues se le vigila con más cariño para que esto no vuelva a pasar, ¿no? Que es lo que estamos haciendo con la empresa. Hemos hablado con ellos, les hemos dicho que por favor intenten agilizar estas cuestiones, que esto es un trámite costoso, que hay que venir a pleno, que hay que ir a un reconocimiento extrajudicial, que hay que publicarlo, que el porcentaje para que ellos cobren se va a demorar más. Por tanto, bueno, por su bien, les hemos recomendado que lo hagan así. Pero claro, depende de ellos. No es una cosa habitual, como podéis ver, no hay reconocimientos normalmente, por tanto, pues bueno, esto es lo que hemos hablado con ellos. Intentaremos que no vuelva a pasar, pero tampoco lo garantizo. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? ¿Intervenciones? Señor Mateos. Sí, bueno, simplemente es que a nosotros hay cosas que en cierto modo nos molesta y en este caso no estamos diciendo que sea la responsabilidad del equipo de gobierno, pero, o sea, la empresa que deja encajado un autobús en un paso inferior, ¿me entiendes? O sea, es la misma que no sabe presentar unas facturas, ¿no? Que estamos continuamente aquí haciendo expedientes de reconocimiento extrajudicial de crédito. Por tanto, a mí llega ya un momento que cuando se presentan esas facturas se entiende que son porque aquí se ha hecho gastos fuera de disposición de crédito, sin el expediente administrativo correspondiente, y en este caso, por lo que ponen los antecedentes del informe, del expediente que ustedes traen aquí, son facturas que no se están presentando. Entonces, por eso nosotros hacíamos la pregunta esa. Vale. La intervención, ¿no? Señora, ha dicho una intervención usted. Vale. Señor Ventura. Sí, muchas gracias. Sí, pues para manifestar también que es un expediente de 40.000 euros. Y claro, lo preocupante es que se tracten de factures en ese contracte, que en fin, maite sentir, pero que cuando es una cosa puntual, como puede haber algún servicio de alguna excursión o de alguna cosa, pues bueno, es más comprensible que pueda haber ahí que se escape un poco del control regular, pero no té massa sentit, i algunes d'aquestes factures són aixina, de servicis regulars, perquè les factures del servici de l'autobús que va del centre de salut al cementeri a la connexió de la línia de l'Hospital de la Fe, és una cosa que es fa mensualment. Llavors, efectivament, ahí té que haver algun tipus de control addicional perquè aquestes coses no passen, no? Bueno, es algo evidentemente a mejorar para que en un futuro no continúe pasando. Gracias. Muchas gracias, señor Ventura. ¿Alguna cosita para acabar? Sí, no me espermatizar, señor Mateos. Encastar el autobús en el pont y no pasar las facturas no es algo que esté conectado, de que tampoco anem a fer sang donde no corresponde, ¿vale? No creo que el chofer siga el que pase las facturas, ya sería muy extraño, pero bueno. Sí, i compartís el que està dient l'oposició, és a dir, és que realment què podem fer? És a dir, si el volum de factures d'aquest ajuntament és altíssim, o sigui, que una empresa no te passa les factures, totes tenen contracte, senyor Ventura, és a dir, les que del servei regular totes tenen contracte i els extraordinaris també tenen un procediment i un contracte que se fa per a poder cobrir-les. O sigui, el problema que siguen aquests judicials és perquè no s'han passat en temps i forma en l'any que corresponia i passen com a exercici tancats al següent pressupost. Però bé, ja torna a reiterar, hem parlat de l'empresa i a veure si ja se fiquen les piles, perquè al final qui està perjudicat primer són ells, que tarden a cobrar el que tarden a cobrar, perquè això ha d'aprovar-se, publicar-se, té un període d'al·legacions, en fi, són ells que estan perjudicant-se principalment, però bé, intentarem que no torni a passar, ja sabem que aquests fallen, intentarem controlar-los més, però articular mecanismes per a controlar 10.000 factures és complicat. Jo penso que el primer interessat en pagar la factura, en cobrar la factura és el proveedor, que és el que ha de presentar-la, i la nostra obligació és pagar-los en menys de 30 dies, ja per nosaltres l'estem fent, però l'altre, si és aixecable al proveedor, tampoc podem fer molt, la veritat. Moltes gràcies. Voleu fer alguna intervenció? Senyor Ventura. Sí, simplement una matisació respecte a el que s'ha comentat,
perquè jo tinc així l'informe de la intervenció i el punt en concret i en antecedents parla de que se traten de factures sense estar emparats en cap contracte. I per tant, jo m'he guiat per lo que diu la mateixa proposta de l'acord i que apareix en el dictamen de la comissió informativa. Així diu clarament que és sense estar emparat en cap contracte. Per tant, això és a lo que jo m'he referit. Gràcies. Sí, per acabar. Sí, anem a veure, en cap contracte actual d'enguany d'aquest exercici. És a dir, l'any passat tenen contracte, s'haguen pogut pagar quan s'haguen presentat. El que no tenen contracte és enguany. Bueno, pues entonces, si vostè m'està dient que el servici d'autobusos no té contracte, pues jo li dic que no, que l'any passat el tenia. De fet, el tenia per a 2 anys i s'ha prorrogat a la mateixa empresa perquè segur que ha guanyat la licitació. Per tant, sí que tenen contracte. El que no tenen contracte són aquestes factures que passen de l'any passat a enguany, no tenen cobertura de contractual, evidentment, perquè tenia aquestes factures de l'any passat. El contracte no tenen, senyor Ventura. Si no, estarien omitides de fiscalització en els informes que fa la interventora en cada junta de govern. I este no és el cas. Este no és el cas. Moltes gràcies. Vale. Vots a favor? Abstencions? Moltes gràcies. Passem al segon punt de l'ordre del dia. 2.4. Còdic de bon govern de l'Ajuntament de Silla de l'Organisme Autònom Conservatori de Música de Silla. Aprovació. Bé, en sessió ordinària del 28 de desembre, el 21, el ple d'Ajuntament de Silla va aprovar el pla de prevenció, detecció i correcció del frau de la corrupció i els conflictes d'interessos de l'Ajuntament de Silla. En què ens obligava? Pues ens obligava a este plan a la detecció, correcció del frau de la corrupció i els conflictes d'interessos de l'Ajuntament de Silla a previn de l'elaboració del Còdic de Bon Govern de l'Ajuntament de Silla i l'Organisme Autònom de Conservatori. És a dir, quan vam aprovar en el mes de desembre el Codi de Bon Govern, en aquest cas el Plan Antifraude, el que ens vam comprometre és a elaborar aquest Codi de Bon Govern, que és el que duquem avui així a la taula. Senyora Sánchez va demanar que per favor el passarem a valencià, avui li l'han passat a tots els regidors en valencià, ¿vale? I no res, se l'hauran llegit, ja el tenen vostès des de la setmana passada i és algo tècnic. Alguna pregunta? No? Volem fer alguna intervenció? No? Passem a votacions? Lo que comentó Nacho en la comisión informativa de ejercer el cargo, lo del artículo 6, vale, ejercer el cargo con dedicación absoluta, lo hemos estado viendo Amparo y yo, y realmente puede dar lugar a confusión. Entonces, ese punto 5 dentro del artículo 6 se elimina, porque ya realmente está regulado lo que son las normas de conducta tanto del funcionario como de los cargos electos en el resto del artículo. Entonces, para no haber lugar a confusión, se elimina ese punto 5 de l'article 6. Moltes gràcies. Alguna intervenció? Vale, passem a votació. Vots a favor? Unanimitat. Moltíssimes gràcies. El següent punt de l'ordre del dia. Pla d'accessibilitat universal de Silla. Aprovació. Bé, com bé diuen en els antecedents del dictamen, l'Ajuntament de Silla tenia un pla d'accessibilitat, com bé sabem vostès, creat en l'any i aprovat de l'any 2003. És obvi que en 20 anys la normativa ha canviat per millorar, com no pot ser d'altra manera, la mobilitat, i per aquest motiu l'Ajuntament va demanar a una empresa que creara un altre nou pla d'accessibilitat. I l'altre dia els regidors que estem així ens el van presentar, ens el van explicar. I aquest és un pla que, com bé farem veure vostès, té més de 1.400 pàgines. En cada pàgina n'hi ha una o dues actuacions que fer. Ja ho van comentar l'altra vegada. És un pla prou ambiciós, perquè realment després ens han passat la quantitat econòmica que faria falta si tinguin que executar tot el pla. I això ni és ni més ni menys que una fulla de ruta per a poder deixar Silla universalment accessible. Tenen tots vostès el pla o el power que va exposar l'empresa el dimarts passat i no res, si volen fer alguna pregunta. Volen fer alguna intervenció? Senyor Mateos. Sí, nosotros, señor alcalde, evidentemente estamos a favor de este plan de accesibilidad
porque entendemos que son documentos estratégicos que teóricamente deberían enmarcar cuáles son los objetivos y las directrices en cada una de nuestras actuaciones, tanto cuando actuamos en el espacio urbano, o mejor dicho, en la trama urbana, cuando actuamos también en los edificios públicos y en todos aquellos sitios donde podamos mejorar la accesibilidad. Yo recuerdo que en el anterior mandato fue una de las prioridades en cuanto a las políticas que este consistorio llevó a cabo. Se impulsó la mejora de la accesibilidad en un medio de transporte tan importante como era una línea de cercanías, donde era una reivindicación por parte de todos los vecinos y las vecinas de Silla. Y empezamos también con planes de empleo, con estrategias, ¿no?, a mejorar ejes de conexión y mejorar la accesibilidad. Ahora nuestra pregunta es, ustedes traen un documento donde teóricamente actualiza el plan de accesibilidad de 2003 y entendemos que es un compromiso que ustedes tienen de hacer cumplir. Y claro, nosotros cuando hemos visto en este mismo pleno, en las actas de junta de gobierno, donde tenemos actuaciones, en este caso, sobre el propio Carrer Sant Roc, claro, vemos que esa actuación es incompatible con la actuación que se plantea en la página 879 de este documento, donde establece claramente, pues estamos ante una avenida no accesible, donde estamos en una avenida de prioridad prioritaria y, evidentemente, la actuación que usted está impulsando en el expediente de contratación para nada, señor alcalde, es coherente con este documento. Por tanto, a nosotros un poco nos hace pensar que este documento es un trámite que usted trae aquí, a este pleno, porque considera que tiene que aprobar un documento como tal, porque posiblemente podrá tener más puntuación o menos en función de si este documento está aprobado de cara a otras administraciones, pero evidentemente sus actuaciones no son para nada coherentes con el plan de accesibilidad que hoy trae aquí. Muchas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, abans me felicitava el regidor d'Hisenda per el meu suport. A Compromís sempre intentem mantenir una línia coherent quan votem i respectuosa també amb el nostre vot en anteriors mandats o en anteriors legislatures. En aquest punt, jo sí que us vaig a demanar molta coherència. Coherència en els plans, però coherència també en l'acció política, en els pressupostos econòmics que porten a aquest plenari. I és que des del primer any d'aquesta legislatura es vaig fer una proposta que vostès van votar, que era precisament eliminar els obstacles en la via pública, els punts negres, els punts de perillositat. Sabem que tenim accessos i passos de vianants que són un risc per a les persones que van a peu, que creuen als parcs, ahir mateix en el parc de l'estació el tenim. Tenim molts carrers amb les voreres estretes. Porta, crec que 4 anys, repetint aquest missatge. Aquest pla d'accessibilitat ve a ser això, un repàs carrer a carrer de tot el poble, per això té unes 1.200 pàgines, detallades les intervencions, carrer per carrer, vorera per vorera, senyals d'accessibilitat per a les persones invidents. És un document molt important que suposa que haurà costat molts diners i que al final és un full de ruta. Però el full de ruta jo crec que se fa des del primer moment, des del primer dia que ho pren possessió com a alcalde, com a alcaldessa o com a regidor o regidora competent amb competències de govern. I per això l'anterior mandat farem obres d'accessibilitat per a que totes les persones del nostre poble que passegen per el centre puguen sentir-se orgulloses. I no van ser l'únic govern que ho va fer, perquè el carrer València, el carrer Sant Josep, en certa manera la Rambla de la Independència, són Sant Rafael, són avingudes que ja van rebre programes d'accessibilitat de l'anterior pla. La meva queixa o la meva crítica en aquest punt no és el pla en si, sinó el fet que durant aquests 4 anys l'actual govern sols hagi posat asfalt en els carrers del poble i no hagi millorat ninguna vorera. Mire, jo visc al carrer Sant Vicent, però no parlaré del carrer Sant Vicent,
però si vostès passen ara pel carrer Sant Vicent o per altres carrers del poble, veuran com les persones grans, que al final els queda al carrer per a passar una bona estona a la fresca, estan assegudes en una voreta molt estreta. Però aquestes mateixes persones, que algunes ja s'han fet grans, van en el taca, en l'andador, i van per baix de la vorera. Mire, quan nosaltres siguem majors, se'n recordarem de totes les accions que no ferem, de totes les intervencions que no ferem per a millorar la vida de les persones grans. I jo crec, senyor alcalde, que vostè en esta legislatura, encara que ens porti este pla d'accessibilitat universal, que és meravellós, i ho repetisc, ¿vale? Està molt ben fet, vostès han fallat com a govern perquè no han millorat ni una sola vorera d'este poble. No han fet accessible cap carrer, sols l'han deixat preparat per als cotxes, però no per a les persones, molt menys per a les persones grans, per a les persones que transiten en andador, per a les famílies que porten carros de bebès, per a les persones que van a comprar a peu, fent mobilitat sostenible i saludable i van a comprar en el carro. Per tant, n'hi ha molts aspectes que millorar. Aquesta és la queixa que jo faig i la reivindicació en aquest punt. Votaré a favor del pla, però sí que vull deixar clar que des de Compromís portem 4 anys reivindicant que el govern socialista faça polítiques per la mobilitat urbana i sostenible i per a millorar l'accessibilitat en el nostre poble, perquè això és el que fa que les persones tinguem qualitat de vida, des de que som menuts fins a que som grans. Per tant, ahí va el meu vot a favor amb la meva queixa. Moltíssimes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, efectivament tenim en aquest cas el Pla d'Accessibilitat Universal de Silla i a vegades és de veres que se plantegen propostes al plenari que en principi el que és la proposta pot estar correcta, pot estar bé, però el problema és com s'està gestionant. I aquest podria ser un cas, perquè evidentment el pla d'accessibilitat, que reconeix que ja existia un pla anterior de 2003, bueno, pues incorpora tota una sèrie de propostes de què se tindria que, i de, fa un anàlisi exhaustiu de totes les vies públiques i dels llocs públics i també dels edificis públics, d'accions que s'haurien de realitzar per a complir amb la normativa actual, perquè evidentment la normativa va canviant, amb la normativa actual en matèria d'accessibilitat. És de veres que, per una altra part, hem tirat en falta que no s'hagi fet una avaluació del pla anterior, del 2003, perquè aquestes coses, està molt bé que s'aprovi un pla, però el positiu, el convenient, és posteriorment fer un seguiment i quan ja se dona per finalitzar, pues, veure quin ha sigut el grau de compliment d'aquest pla d'accessibilitat, cosa que tampoc s'ha realitzat. Entonces, per tant, aquest pla entenem que té coses positives, com he dit, hi ha un anàlisi exhaustiu, hi ha una guia de totes les accions que se tenen que fer, el que nosaltres vam tirar de menys, i ho vam dir en la comissió informativa i s'ha facilitat per l'empresa que ha realitzat l'informe posteriorment, era precisament quin era l'import total estimat del conjunt de les actuacions. I bueno, efectivament, aquest conjunt d'actuacions en vies i espais públics està dient que farien falta, de manera estimativa, més de 7 milions d'euros. Lo qual, efectivament, per una altra part diu que durant aquests anys enrere no s'han fet massa coses en matèria d'accessibilitat, perquè el pla està dient que faltarien en vies i espais públics 7 milions d'euros per a complir amb la normativa, per a complir amb la normativa en matèria d'accessibilitat. I en el cas d'edificis públics, pues, més de 400.000 euros. ¿Vale? Per tant, més de 7 milions d'euros tant en vies públiques com en edificis públics. En qualsevol cas, com a guia de les actuacions que tenen que fer és positiu, però què considerem nosaltres que li faltaria a este pla? Perquè està molt bé fer una guia de les accions que tenen que realitzar, però l'important d'això seria fer una calendarització de les actuacions, com se valen fer en altres plans, ¿vale? I que se diguera, bueno, l'objectiu de l'Ajuntament de Silla és en la mesura de lo posible
complir amb la normativa d'accessibilitat i anem a posar-se un temps, que evidentment el pressupost ho permetisca, però un temps per a posar-se al dia, perquè estem parlant de la normativa. Clar, i això no és perquè sigui una qüestió legal, sinó que efectivament, com s'està dient, us ha dit també per altres portaveus, estem parlant de situacions que dificulten, com diu el seu propi nom, l'accessibilitat de les persones. I normalment a qui més li dificulta són a les persones majors, a les persones que tenen dificultat en la seva mobilitat, que tenen la mobilitat reduïda, bé per la seva edat o bé per el seu estat de salut i que d'alguna manera són persones dependents. I també, per supost, pues a altres persones, pues com a les mares o els pares que quan van en els xiquets pues, tenen dificultat també per amenaçar-se perquè les voreres són estretes i demés. Per tant, aspectes positius del pla, però també d'alguna manera faltaria completar-lo. I el que entenc més important, i en això acaba, és que siguem coherents en el pla. I si ahí se parla d'una sèrie d'accions, quan després per part de l'Ajuntament se fan determinades accions que se tinguin en compte i que se realitzen. Perquè per una altra part n'hi ha mesures que se poden prendre i que no duen un cost econòmic directe i que per exemple tampoc s'han fet. I posa com a exemple el mateix pla que tenim contenidors que estan disposats de manera que dificulten l'accessibilitat. Estan col·locats en llocs que està dificultant l'accessibilitat i que potser se podrien buscar a tres llocs. I no fa molt, pues han canviat aquests contenidors i no s'ha complit en el que diu el pla d'accessibilitat. I ja, i en això acaba, sí que ens agradaria que ens explicaren, perquè també denota falta de gestió, perquè este pla vostès el tenien des d'octubre del 2021. Per què des d'octubre del 2021 que se tenia el pla no ha vingut al pleno hasta juny de 2022? Gràcies. Bueno. Jo, si ja no es va fer fa 7 anys, si ja està feta fa molts, molts, molts anys. Ahir vaig fer un exercici que me vaig quedar un poc sorprès. Agarré els quatre tomos que ens varen passar de la empresa en 1.400 fulles i, claro, per no veure les 1.400 fulles dic, vaig a veure totes les incidències i tot allò que ens diuen. Clar que sí. Senyora Sánchez, del carrer Sant Vicent, no, se pot anar al carrer del Toll, el de Hernán Cortés, el de Sant Roc, el de València, el carrer que vostè obliga de silla no complís. Saben quina és la mesura mínima que té que tindre una acera per a complir? Ja ho saben? 1,8 metres. Tot el poble està mal. Tot el poble està mal. Qualsevol actuació, qualsevol cosa que fem, tenim que alçar les aceres i tenim que fer les noves o fer una plataforma única. Clar que sí. Però és més, després resulta que tots els arbellons estan mal. En vez de tindre 2 centímetres d'apertura, en tenien que tindre 1. Hi ha que canviar tots els arbellons. Les pilones, totes les pilones de silla estan mal, també. Els contenedors també estan mal perquè tindrien que tindre una boca oberta de 70 centímetres. El sòl n'hi ha que canviar-lo tot, tota l'asfalt de silla perquè no és l'especial antideslissant. Jo sí que me l'ha llegit el pla. I quan veus això, te diu el del pla, i això val 100 milions. En 20 milions no ho fa vostè, perquè he vist els preus que fica i els preus que fica no tenen res que veure amb la realitat. Què vinc a dir en això? Que estic completament d'acord amb vostès. Hi ha molta feina per fer, moltíssima, però moltíssima, i se fan les coses poquet a poquet. Si ja du molts anys feta, i està feta de la manera que antes la norma dia que es tenia que fer, i ara qualsevol obra que es té que fer, senyor Mateus, el que vostè dia té tota la raó. Nosaltres anem a asfaltar el carrer de Sant Roc, i si tinguessin que anar-se'n a lo que diu el pla este, segurament el que tindrien que fer és alçar tot el carrer de Sant Roc i fer dos vies, o fer-ne una, o fer-lo de plataforma, però el que anem a fer és asfaltar, ni més ni menys, no anem a fer res. El que sí que farem en aquells carrers, que sí que són perillosos, és el casc antic del poble, com és el carrer Sant Vicent, el dia que entrem ahir, i jo li dic que si jo entre ho faré, serà una plataforma única. Canviaré la tuberia d'amianto, així en aquest ajuntament hi ha plans, fets, molts. Canviaré la tuberia que tenia de fibrocemento, la tuberia, i farem una plataforma única. I la farem peatonal també. I la farem peatonal, clar que sí, que sé el que s'ha de fer, però fan falta molts, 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 molts diners per a poder fer les coses. I jo sóc el primer que camine tots els dies per el carrer i sé tot el que està mal respecte als tallers, que continuem treballant exactament igual.
Així, s'han fet actuacions en l'Hort de Satisfet, s'han fet actuacions en el Molí Magalló, s'han fet actuacions en la carrer Generalitat, de l'escola taller, de rebaixos, inclús la primera, l'any 2000, l'asfaltà que varen fer en el carrer de Sant Roc, també varen fer els rebaixos dels quatre cantons. Clar que sí que se va fent exactament igual. Jo us entenc, a vostès, estan en l'oposició, doncs tenen que fer soroll, però jo ho entenc. Però això és un pla que el que està dient és la fulla de ruta, el que vostè té que fer en un poble, si vol tindre un poble realment... realment accessible universalment. I jo li dic que la mesura que puguem ho farem. ¿Vale? Es entén perfectament a vostès, però entenguen que això no es pot fer ni d'un dia per un altre. Jo el que me compromet en el poble de Silla i en vostès és que conforme anem fent coses, ho farem possible. ¿D'acord? Una altra segona intervenció, senyor Mateos. Sí, senyor alcalde. Yo creo que nadie le está planteando aquí que el plan de accesibilidad lo tenga que usted implantar en lo que le queda de ejercicio presupuestario, ni el año que viene ni en dos años. Lo que le estamos pidiendo es coherencia en cada actuación que tengamos que hacer. Y mire, esa coherencia es la que intentábamos tener mejor o peor en el anterior mandato. Y le recuerdo, carrer Burriana, Plaza del Poble, carrer San Rafael, Plaza de la Señoría, carrer Torreta, Avinguda de Alacant en la zona de la biblioteca, Avinguda de Alacant en la zona del Paimer, Plaza de España, carrer de les Riberes, carrer Horta y carrer San Roc. Todas esas actuaciones, señor alcalde, cuando las hacíamos en el anterior mandato, donde usted estaba y estábamos el resto también, marcábamos una prioridad para mejorar la accesibilidad de nuestro municipio. Y en cada actuación veíamos la manera de optimizar los recursos para mejorar la accesibilidad. Y es cierto que no podemos actuar sobre todo el mobiliario, sobre todo los contenedores, pero hay barreras que son físicas que impiden más que otras, y esa es la prioridad que tenemos que marcar. Usted, claro que ha hecho ahora algunas cosas. Ha hecho en la Avinguda de la Generalitat, en el cruce, donde a lo mejor por Facebook le han pedido el rebaje de una acera y se deja la acera de enfrente por hacer. ¿Usted cree que eso es mejorar la accesibilidad, señor alcalde? Usted hace una acera y retira la brigada y se la lleva ahora a otro sitio. Es decir, yo no le estoy diciendo que mejore todos los rebajes, pero donde estemos, que actuemos con cierta coherencia entre lo que hicimos en el anterior mandato y lo que usted trae aquí en su documento del plan de accesibilidad. No se entiende que usted vaya a faltar la parte del carrer San Roc y no se plantee qué tiene que hacer para mejorar la accesibilidad en ese ámbito. Claro. A lo mejor la prioridad es lo que hizo usted nada más entrar en el carrer Burriana, pensar en cómo teníamos que reordenar el tráfico y reducir aceras. Eso también lo hizo usted nada más llegar. Por tanto, no es una cuestión de resolver todos los problemas que tenemos en el plan de accesibilidad. Pero entiéndame a mí que no es lógico traer aquí un documento y la primera actuación que usted ya está articulando va en contra de este documento de mejora de la accesibilidad. Y claro, y si uno dice, bueno, vamos a darle una oportunidad. A lo mejor es que ahí se nos ha ido. Vamos a ver qué hemos hecho en mejora de accesibilidad en estos tres años. Y echas para atrás y dices, hombre, ah, mira, aquí rebajamos una acera. Ay, pero la de enfrente, no, es que cuando rebajamos, bajamos ahí en el paso de peatones, ya no vamos a ese paso de peatones, me cruzo y me voy por otro sitio. Por tanto, entiéndame que evidentemente coherencia en mejora de la accesibilidad es muy discutible y no encontramos en este caso ninguna, y más cuando sus actuaciones van en contra del documento que hoy traemos aquí. Muchas gracias, señora Sánchez. Sí, señor alcalde. Así ningú está posando en cuestión el pla. Tampoc estem exigint que ara se demane un crèdit o un hipotecari i se faça tota l'accessibilitat del municipi. No, no és això. El que se tracta és, com bé diu ixe pla, és que cada carrer que reba una actuació tinga ja eixa adaptació de voreres, tinga ja eixe eixamplament de voreres. El que no podem és ser contradictoris amb els documents que encomanem a consultores que ens fan un treball d'enginyeria i d'arquitectura molt interessant i després no fer cas en les obres. Jo sols li puc dir, senyora alcalde, que si nosaltres haguem governat amb vostè este mandat, possiblement
hi ha obres que s'ha ben executat con la millora de l'accessibilitat en el centre del poble. Pensem que la guia que vàrem agarrar en l'anterior mandat, posant en valor la plaça del poble, traguent a la llum la Torre Musulmana, arreglant el carrer Sant Rafael, jo crec que aquestes van ser unes de les polítiques millors valorades per les persones, perquè al final tot allò que fem per recuperar l'espai públic per als veïns i les veïnes de Silla, crec que serà un èxit. I mira, li vaig a fer una altra reflexió aprofitant que tinc temps i que no vull parlar ja més de tirar-li, de exigir-li que faça moltes coses. Mira, durant la pandèmia el lloc que han tingut les persones han sigut els carrers. És el lloc on hem eixit, on hem pogut evadir-nos un poc de la vida d'estar tancats a casa. I jo crec que la gent ara valora molt més els nostres carrers i les nostres places. No vull dir que abans no ho valorara, sinó que ara, aquests espais que abans eren de pas, crec que van a recobrar una vida i un valor ben especial. Perquè quan tu se té que quedar en casa confinat durant 3 anys, a etapes interrompides, i sap que quan tisca al carrer va ser l'únic espai de socialització, pues al final acabes per valorar les xicotetes coses i els llocs habituals. I crec que eixa és la línia que li ha faltat este mandat. I disculpem la crítica, però crec que les coses bones s'han de dir i les que no són tan bones també s'han de dir per a millorar, com diem abans, perquè sense crítica pues no n'hi ha construcció del poble i no n'hi ha aportació i no n'hi ha millora. Per tant, la nostra proposta des de Compromís és que aquest pla d'accessibilitat se complisca. Carrer a carrer, en funció de l'economia que tinga el nostre poble, fent ús dels recursos de la Diputació, dels fons que vinguen de la Unió Europea. Jo crec que n'hi ha que deixar-se d'estètiques i invertir en l'accessibilitat de les persones. I és molt més important pensar en persones, en l'accessibilitat i en la mobilitat que en els vehicles, sobretot quan parlem de les zones de gran afluència de persones. I on viuen, perquè vostès ja ho saben que el PUAM ho recollís, les persones majors del nostre poble. Per tant, jo no li vaig a dir que comence per un carrer o per un altre, ja està molt ben prioritzat aquest document i ahir té un full de ruta per a ser coherents en les pròximes actuacions que faça en les vies públiques del nostre poble. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyora Ventura. Sí, moltes gràcies. En la meva intervenció li havia fet una pregunta que pensava que anava a donar resposta i no ho ha fet. Jo li la vaig a repetir perquè realment, salvo que tinga una justificació important, no té ningú sentit, perquè estem plantejant el Pla d'Accessibilitat Universal i aquest Pla d'Accessibilitat està des d'octubre del 2021. I no ha vingut al pleno fins a juny del 2022, que són 8 mesos després de tindre el pla. Entonces, m'agradaria que explicara a què se deu aquest retras tan considerable de 8 mesos del pla d'accessibilitat. Perquè si és una guia d'actuacions, pues lo lògic és que aquesta guia d'actuacions la ficarem en marxa només disposar del pla. Salvo que ja dic que tinga una justificació important, denotaria una vega més un clar exemple de mala gestió. Com ja li he dit, en el pla efectivament arreplega una sèrie d'actuacions que és exhaustiu i en aquest sentit és positiu. Però no parla d'una calendarització d'actuacions. I aquests plans deuen de servir també per a que precisament se prioritzen les actuacions que se tenen que fer i que es diga que allò que és més important. Ja sabem que no se pot arreglar tot en un dia, ni en un any i probablement ni en una legislatura, però evidentment són coses que se deuen d'intentar prioritzar i calendaritzar com a projectes. Per tant, i sobretot, també, com li deia, la coherència, coherència en les actuacions. Ja li he posat abans un exemple respecte al tema dels contenidors, que això
en ocasions no requereix inversió, simplement és la manera de on se tenen que col·locar els contenidors. En altres casos sí que farien falta inversions perquè se tenen que llevar determinades barreres per a poder accedir als contenidors. Però un altre exemple que li vull nomenar, pues mire, són per exemple les places reservades per a determinades persones de mobilitat reduïda. El pla parla d'una sèrie d'accions i s'han estat pintant recentment noves places i tampoc compleixen el que diu el pla d'accessibilitat. Per tant, està clar que el que està fet pues, ja està fet, però les coses noves que se tinguen que fer anem a intentar que se vagi complint. O, per exemple, també pues, n'hi ha passos de peatons per exemple, que estan mal dissenyats. Pues, si se tenen que fer accions noves i que se van a modificar i que van afectar a aquests passos de peatons, pues, se hauria d'aprofitar. Per tant, el pla té parts molt positives, entenem que li falten coses i en qualsevol cas li demanem i li reclamem que en la seva gestió siga coherent amb aquest pla. Gràcies. Moltes gràcies. Respecte a la presentació no dels plans, és per la càrrega de feina que pugui haver en un departament. Jo estava parlant amb la senyora secretària i li dia quants plans duguem en estos anys. Jo crec que en estos últims 5 anys jo crec que duguem més plans que en tota la història de Silla. El PUAM, el PANRI, el Pla d'Accessibilitat, el PACES, el Pla Local, el Pla de Turisme que estem confeccionant ara. És a dir, el que tenim és una càrrega de feina tan gran pues que anem col·locant-los conforme podem en les curses del dia. Però és que al final, senyor Ventura, els 4, 5 o 6 mesos estos estem parlant d'un poble que du centenars d'anys fet i que ens queden molts anys encara per a poder ficar-lo en ordre. Mire, a mi, torno a repetir, jo els entenc a vostès, però quan estan dient vostè és incoherent en el que acaba de dir antes de dir-te asfaltar el carrer de Sant Roc. És que jo no tinc 1 milió d'euros per fer el que diu el pla, jo no tinc 1 milió d'euros per alçar el carrer Sant Roc, llevar el fibrocemento, alçar totes les aceres, tornar-les a fer noves a la mesura que diuen, fer-lo accessible conforme diu el pla, és que no tinc 1 milió d'euros, però quan la gent s'està caigant, quan va caminant, tinc que ficar-li una tirita. No entenem vostès això. I en tinc que gastar 40.000 euros en asfaltar-lo, però no tinc 1 milió. És que això és un xoc de trileros. Vas a asfaltar quan t'està dient que això no està bé. Home, és que tinc que ficar-li la tirita. El que no puc fer és deixar el carrer en uns forats que la gent quan passa es cau perquè no tinc 1 milió d'euros per arreglar-lo. Jo vos entenc. Però vosaltres teniu que entendre també que aquestes coses es fan a poc a poc. Respecte al tema d'actuacions, durant aquests 3 anys que duem aquesta legislatura, s'està fent exactament igual que l'anterior, en la que jo era alcalde, exactament igual. L'escola taller està exactament igual, fent rebaixos i eliminant barreres arquitectòniques dia darrere dia, ni més ni menys. Hem tingut un any de Covid, això sí, però crec que no s'han oblidat tots, eh? De 3 línies B1 se'n queden 2, ¿vale? De 3 línies B1 se'n queden 2, ¿vale? Però és que al final jo crec que se'n tots en la mateixa línia. Això és un pla d'actuació, una fulla de ruta en la que ens diu que la població de Silla per a ser universalment accessible tens que fer una sèrie de tasques, una sèrie de tasques i de faenes que segons diu en aquest estudi són 7 milions d'euros veïns i veïnes. I no és de veres, perquè ja he vist jo que n'hi ha pressupostos de carrers que fica 56.000 i per menys de 200.000 no fas el carrer, perquè jo estic fent carrers i sé el que val. Per això es diu que este pla, jo crec que el tenim que aprovar, és una fulla de ruta que està per a que estem governant nosaltres i per a que es vinguin darrere i que tindran que fer pues, exactament totes les actuacions que van dins d'ella. Per tant, jo crec que estem en un pla que tenim damunt de la taula que crec que tenim que aprovar tots perquè és el pla de l'Ajuntament de Silla, no és el pla de Vicenç Saragossa ni és el pla del Partit Socialista, és el pla de l'Ajuntament de Silla de fer accessible tota la població de Silla de forma universal. Per tant, anem a passar a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Bé, passem al següent punt de l'ordre del dia. Així tenim un punt similar a l'anterior. En l'anterior el que s'aprovava era un pla d'acció, una fulla de ruta,
per a fer del nostre poble una població, una ciutat accessible, sense barreres arquitectòniques, i aquest pla que eduquem ací és un pla d'actuació front a una inundació, un risc d'inundació o de pluja. És a dir, és el pla que tenim que seguir, un equip de persones de l'Ajuntament, incluït, també hi ha polítics, quan hi ha un risc d'inundacions o de pluja. Aquest pla es fa per tres coses. La primera, perquè el que tenim de l'any 97, com bé poden veure, doncs de l'any 97 a ara han canviat totes les infraestructures hidràuliques de l'Ajuntament, del poble de Silla, per tant està obsolet. Així també l'Estat també ha fet un estudi, un nou estudi cartogràfic denominat el Patricova, i ens diu que tenim que fer aquest pla, i en tercer lloc també perquè en agost del 2020 ens van dir des del Ministeri que la població de Silla havia passat a tindre un risc mig alt en inundacions. Per tant, això el que t'obliga, el que t'exigís és que tinguis un pla d'inundacions. I això és el que duguem avui així damunt la taula. La finalitat d'aquest pla no és ni més ni menys que la de garantir la seguretat de les persones, els béns materials i el mig ambient de la nostra població. Alguna pregunta? Alguna intervenció? Passem a votacions. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Vostè ha anomenat, no sé si ha sigut una errada, que en agost del 2020 l'Estat li va demanar que tenia que fer un comunicat... un pla de... No, en el 2020 ens va informar que havíem passat a ser una població de risc mig-alt. Però que no va ser l'Estat, que va ser, segons diu així l'acord, l'Agència Valenciana de Seguretat. Doncs disculpe, l'Agència Valenciana, d'acord, ho va dir de memòria. Per tant, sí, en aquest punt volíem comentar que efectivament es tracta d'un pla on s'arreplega quines actuacions es tenen que fer i de què manera s'ha d'actuar i de què manera s'ha de coordinar en el supòs que n'hi hagi una situació de risc d'inundacions. I en aquest aspecte, per el que hem vist del pla, ens sembla bé. De tota manera, jo sí que volia, perquè torna a passar el mateix, el pla hem vist que posa que és de novembre del 2021, també, i també el duen vostès al ple del mes de juny. Mire, jo entenc que els departaments van a tope, amb molta feina, i que els funcionaris de la nostra casa van a tope, però al final també és responsabilitat de l'equip de govern saber prioritzar determinades actuacions i sobretot perquè aquests plans estan contratats en empreses externes. I una volta el pla està fet per l'empresa externa, entenem que deu d'iniciar-se tot el procediment. I no és que aquests plans entenc que no duen un procediment, perquè, de fet, qui ens han estat explicant els plans han sigut les empreses que han redactat els plans. Per tant, jo entenc que són aspectes que podríem haver vingut antes a aquesta sessió plenària. En qualsevol cas, i ho haurem comentar en la comissió, el pla ens sembla bé, però també se deurien de preocupar en que s'executen les inversions que són necessàries per a evitar també el risc d'inundacions. I en aquest sentit, ho vam preguntar en comissió, seria important que per una part el projecte de l'Avinguda d'Espioca, que tenia que realitzar la conselleria. No, ja sé que no és... No, ja sé que no és del pla, però evidentment està relacionat, perquè entre altres coses el pla sí que parla de les fases que s'ha de fer. Per tant, jo li preguntaria o li demanaria que se preocupem també en fer les inversions necessàries per a evitar les inundacions al nostre poble o reduir aquestes inundacions. I entre altres, perquè ja se va parlar de fa anys, la inversió que tenia que fer la Conselleria d'Agricultura en l'Avinguda d'Espioca, obra que en aquests moments, com vostè sap, no s'ha iniciat com a tal.
¿vale? Y que, per tant, seria necessari que se realitzara quant abans. I, per una altra part, aquelles inversions necessàries, que també ho vam demanar en comissió, respecte al pla que se va redactar en el seu moment per a evacuació de pluvials. Gràcies. Moltes gràcies. Alguna altra intervenció? No? Bueno, pues res. Sols comentar-li que crec que el que més han fet en este govern i en l'anterior ha sigut inversions hidràuliques en la població de Silla. El que més ha fet. 15 milions d'euros. 15 milions d'euros que realment crec que l'altre dia hasta vaig apuntar, no sé si ho tindré per així. No ho tinc, però té igual, si li pudiera estar de memòria. El que és la plaça d'Espanya, quan arribarem a governar, se'n recorden vostès també, no? Duia 7 anys parada la plaça d'Espanya, la gent anava nedant quan ploïa, quan pixava un pardal anava nedant. L'avinguda Alacant, quan entraren nosaltres, també se va desdoblar. El que és la fase número 4 també la vam fer. El que és el filtre verd i obrir el que és el canal per a que eixira l'aigua del poble també la vam fer nosaltres. I nosaltres, quan dic nosaltres, no pagarem ni un sol euro, tot això ho pagava Conselleria i l'Estat, igual que la que va fer les balses de laminació en la V30 i els canals. I per suposar que anem a continuar fent obres. Anem a continuar, i anem a continuar exigint que facin les obres. És de veres, si li agarré la paraula, no tinc per què no contestar-li, perquè no ve a l'ordre del dia, però ja que ho ha preguntat, l'obra que tenim en l'Avinguda Espioca, com l'altre dia li vaig comentar, està paralitzada per el tema de costos, d'acord? Però nosaltres estem damunt per a veure si al final se pot executar este any, senyor Valentín Mateos, si pot ser este any, d'acord? I anem a continuar per a veure si Silla d'una vegada per totes. Està clar que el que és la Rambla, sempre que ploga més del que les tuberies poden tragar, pues és normal que se quede l'aigua dalt, però el que hem aconseguit és que l'aigua en una hora o mitja hora desaparega, que antes se quedava estancada i això era el que era un problema. ¿Vale? Estem així ara parlant del pla d'inundacions. Anem a votar el pla d'inundacions. Vots a favor del pla? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Algun dia m'explicaran com s'estenen això. És un pla que val no per a mi, sinó per a tots els equips de govern que entren posteriorment. És un pla d'acció. Algun dia. De veres, algun dia. Algun dia. A veure... El següent punt de l'ordre del dia és si és una moció del grup municipal popular, adhesió al comunicat que Aulòdia, associació de professora de música de primària i secundària de la Comunitat Valenciana, ha elaborat junt al suport de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana en defensa de l'educació musical. Qui va a tractar aquesta moció després? Sí, senyor Anton. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, primer explicar que quan vam presentar la moció, no sé si per error, hi hagués una part que no apareixia i després en el dictamen no apareix una altra part. No apareixen les firmes, però està completa la comunicació. Bé. Sí, li ho ha comentat vostè antes a la senyora secretària. Senyora secretària, vol comentar-ho vostè? ¿Lo dejamos encima de la mesa entonces? Vale, según me comenta el portavoz, él sí que se había dado cuenta, por lo tanto lo tiene claro, no hay ningún problema. ¿Ustedes, señor de Compromís, señora de Compromís, señor de Izquierda Unida, tiene algún inconveniente? Pues es que sea pues lo que ha comentado la señora concejal y lo que ha comentado la señora secretaria, que se han dejado del dictamen un apartado. Sí que está. Pero bueno, la moción está entera, ¿no? Sí. La moción está la misma, ¿no? Es la
sí. Matisse que en la comisión. ¿O? Sí, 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 es igual. Señor Mateo, ¿seguimos adelante? Sí. Vale, pues señor Antón, explíquela sí. Usted, por favor. Hoy presentem una moció d'adhesió al comunicat que Eulòdia, la Societat de Professorat de Música de Primària i Secundària de la Comunitat Valenciana, ha elaborat junt amb el suport de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana en defensa de l'educació musical. I és que veuen amb preocupació la filtració del currículum de l'ESO, segons el qual la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport té previst que l'assignatura de música de tercer de l'ESO passi de ser matèria obligatòria a optativa. És per això que els professors de música s'han unit al costat de músics, associacions com Eulòdia i la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana per a demanar que es mantinga l'assignatura de música i la música en el lloc que es mereixen dins de la nostra cultura valenciana. Per tot l'exposat, el Partit Popular presenta per a la seva aprovació la següent proposta. Primer, adhesió al comunicat que Eulòdia ha elaborat junt amb el suport de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana en defensa de l'educació musical. Segon, que l'educació musical es blinde en totes les etapes educatives en cas d'haver futures reformes educatives. I tercera, la notificació d'esta adhesió a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports de la Generalitat Valenciana, a la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana i a Eulòdia. Gràcies. Alguna pregunta? Passem a intervencions. Senyor Mateo. Senyora Sánchez. Sí, breument, jo faré una explicació de per què Compromís anem a votar en contra. Entenem la preocupació d'Eulòdia i de la Federació Musical en un moment determinat, però en aquest punt de l'evolució de les negociacions amb el professorat de música ja és totalment extemporània. Pensem que la LOMLOE no possibilita tindre de manera obligatòria entre primer i tercer de l'ESO l'assignatura de música. Sí que és obligatòria en primer i segon de l'ESO. En tercer de l'ESO és una assignatura optativa i d'oferta obligatòria per a centres i en quart de l'ESO és optativa. Igualment que en la seva LOMLOE, l'ONCE, la LOMLOE té el mateix tractament que en la LOMLOE, que en la llei Wert. Per tant, jo penso que és fals dir que s'elimina l'optativa de música en quart de l'ESO, perquè se continuarà oferint igual que estava. És també fal·laç dir que l'ensenyament de música en els instituts és clau per a la cultura valenciana i que ahir se formen els músics. No és així. Els músics se formen, els músics de banda, els que eixen a les desfilades de moros i cristians, els que eixen en les falles, estudien en els conservatoris professionals de música i estudien en les escoles d'educants de les agrupacions musicals de tots els municipis. Per tant, la realitat és aquesta. Que els músics se formen en els conservatoris, en si ja en tenim un, en les escoles de música, en la lírica n'hi ha una altra, i allí és on se crea la cantera de les bandes de música i les orquestes, base en la nostra cultura. I què han fet el govern del Botànic que no va fer el PP? Pues augmentar les ajudes a les escoles de música. Vostès destinaven 5,4 milions, nosaltres destinem 11,3 milions. Què ha fet el Botànic que no feia el Partit Popular? Pues, eliminar les subvencions a les escoles privades de música i donar suport a les escoles d'educants no reglades. Les subvencions a conservatoris, el mateix. No existien subvencions a conservatoris, ara n'hi ha 4,4 milions d'euros. Les federacions de societats musicals de banda de la Comunitat Valenciana tenien 600.000 euros per a totes, per a repartir per a totes les bandes. Ara tenen 1,1 milió. Això és apostar per la música, això és apostar per la cultura valenciana. I això, altra cosa que em sembla totalment fal·laç és que diguen que s'ha filtrat el currículum. El currículum fa 3 mesos que totes les organitzacions el tenen a la seva disposició per a fer esmenes. I per això, a hores d'ara, està a punt de publicar-se el DOC. Però és que la setmana passada ja se va distribuir entre tots els centres docents per a que tots els claustres tingueren el currículum i pogueren començar a preparar.
i ara mateix ja està planificada la formació per a que en primer, tercer i cinquè de primària, primer i tercer de l'ESO, s'apliqui la nova llei educativa al proper curs, perquè això requereix d'un pla de formació docent prèviament planificat per la Conselleria d'Educació. Igualment els dic que la música que vostès diuen que s'ha eliminat s'ha introduït a través dels projectes interdisciplinaris, perquè el que pretén la LOMLO és l'aprenentatge significatiu i globalitzat en context. I per tant, la música va formar part de les dues hores de projectes interdisciplinaris. Jo crec que amb la nova proposta del currículum, a més de que no se perden hores de música, s'està apostant per una transformació de l'educació que és molt necessària perquè vivim en el segle XXI però encara tenim un ensenyament tradicional que avorreix els nostres alumnes. I per tant, qualsevol proposta per a poder canviar aquesta educació va tindre el nostre suport i la música se continuarà impartint en els centres reglats i se continuarà gaudint de projectes com Sona l'ESO, l'Escola Canta, Rapsodes en els nostres instituts i en escoles de primària. Per tant, crec que ja he fet prou explicació del per què el meu vot, però li vaig a recordar una cosa més, una cosa molt novedosa que segurament va beneficiar al nostre poble i això ens ho pot confirmar la regidora d'Educació, és el batxillerat musical, que és una nova modalitat artística que ens du la LOMLOE i el currículum. En altres autonomies no s'implantarà aquest curs, però així, que sí que tenim clar que n'hi ha xiquets i xiquetes que van al conservatori que se volen especialitzar en el batxillerat musical, se va a impartir i sí ja va ofertar perquè té conservatori. Per tant, jo crec que entenent a Olòdia i a la federació i la seva preocupació, jo crec que m'ha portat prou dades com per a votar en contra d'esta moció per ser extemporània i per no tindre lloc perquè les negociacions amb el professorat de música ja s'han produït i perquè a la vista està que n'hi ha una aposta real per la música i per els ensenyaments musicals professionals i perquè en els instituts no se reduís l'oferta ni s'acomiada ningú professor de música, cosa ben diferent en l'anterior mandat del Partit Popular. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyora Millán. Bueno, me parece que no és el més normal presentar una moció basada en una filtració. I el que ha dit ella, la música va seguir estant en la Comunitat Valenciana, per tant, no entenc que tinguem que adherir-nos a aquesta comunitat en quan ell diu que és una filtració i no són fets. Moltes gràcies, regidora. Senyor Anton. Bé, la veritat és que me sorprèn que no vulgueu adherir-se o recolzar un comunicat que fa una associació de professors de primària i secundària i la Federació de Societats Civils Musicals de la Comunitat Valenciana. Me sorprèn que Raquel ens diga que és cosa de la LOMLOE i per què en Galícia, Madrid o Múrcia sí que és obligatòria. No sé. Te pregunte. Pense que al final... Si vol contestar-me. Crec que n'hi ha que apostar per la música. Vostè estava dient que no van a llevar hores, sí que van a llevar-les, perquè van a passar d'obligatòries a optatives. I, a més, les persones que vulguin estudiar arts musicals i artístiques, que vostè diu del batxiller, igual pot ser que ho facin a Sincilla o pot ser que no. Vostè diu que tingui conservatori, però el conservatori de Silla pertany a l'Ajuntament. I van a mirar més els llocs i municipis que tinguin conservatoris de conselleria que conservatoris que pertanyen a l'Ajuntament. Bé, voleu votar en contra? Voteu en contra. Però votareu en contra als músics, als professors, i no estareu recolzant el que estan demanant en els carrers, perquè si no, perquè s'estan manifestant. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Anton. Senyor Mateos. Sí,
Bien, yo he preferido esperar para escuchar las intervenciones. Nosotros creo que hay mociones que, aunque vengan del Partido Popular, si están en negociaciones y lo que hacemos es respaldar de alguna manera el que determinadas federaciones o asociaciones puedan ver de alguna manera reforzada su capacidad de negociación, yo no le veo ningún problema. Que a lo mejor en la parte de los términos en los que se expone la moción podamos o no coincidir, pero yo creo que el fondo de lo que se está planteando, creo que todos los que estamos aquí estamos de acuerdo. ¿Y por qué estamos de acuerdo, creo yo? Porque independientemente de la educación reglada que puede impartir en este caso los conservatorios, donde todo aquel que quiera puede ir allí a formarse de manera profesional, creo que una de las cosas que también todos coincidimos es importante que personas que a lo mejor no han despertado su interés por la música tengan la posibilidad de poder acceder en algún momento, ¿no?, a través de alguna asignatura. Y yo creo que eso de alguna manera es el objetivo fundamental, ¿no?, en la propia reivindicación de Aulodia y también de la propia Federación de Músicos. Y nosotros, recogiendo ese espíritu, nosotros vamos a votar a la favor de la propuesta del Grupo del Partido Popular. Muchas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Es que la posibilidad, señor Mateos, no se le lleva a ninguno. Tienen en primer y en segundo música toda la primaria, en tercer oferta obligatoria de música y en cuarto también optativa de música. La posibilidad de estudiar música en la ESO no se le lleva a ninguno. Lo que sí que se fa es que si se le detrau, si se lleva de, si se le rebaixa, se fa obligatoria la música, tienes que llevar de plástica y de tres arts. Aleshores, siempre en los currículums ni ha que decidir, pero son tres autonomías, han decidido a tres qüestions, però sí, hem apostat per els projectes interdisciplinaris. Per què? Perquè n'hi ha que avançar metodològicament i n'hi ha que començar a aprendre les matèries en global i per àmbits. Si n'hi ha altres autonomies que consideren que la cultura audiovisual i el món d'internet, que també és una altra matèria optativa que se va d'introduir en l'ESO, no és important, doncs clar que és important. I més en el ciberbullying i en un montó de problemàtiques que tenen els joves i que cal també anar introduint altres matèries, altres assignatures optatives i també altres metodologies com són els projectes interdisciplinaris. I aquesta era la resposta. Però poden els professors de música implicar-se en els projectes interdisciplinaris 2 hores a la setmana? Sí. Per què? Perquè un projecte el fan entre diferents professionals. I pot quedar un treball interessant, metodològicament, en objectius, en finalitats i en motivació de l'alumnat? Clar que sí. I en aquesta línia n'hi ha que estar, en apostar per la innovació metodològica i la renovació pedagògica. La música és important? Sí. N'hi ha espais on aprendre música en el temps formal? Sí, en l'institut, en el conservatori i a les escoles de música. Per tant, no acabo d'entendre, entenc aquesta pressió per voler-la fer obligatòria, però penso que han d'existir altres alternatives perquè per això n'hi ha una nova llei, perquè n'hi hagi una nova visió de l'educació i n'hi hagi altres metodologies, sense llevar l'oferta de música tant optativa com obligatòria. Per tant, jo veig que les negociacions, senyor Valentín, han finalitzat i d'aquesta moció totalment està fora ja del temps, perquè els currículums entren en vigor en setembre i les negociacions ja fa temps que s'han acabat en tots els sectors. La meva tranquil·litat és que qui vulgui música la podrà cursar en els instituts, en les escoles d'educació i en els conservatoris, amb més inversió i amb més diners del que fa anys se destinava. I això és la gran notícia, que la LOMLOE porta una revolució, que els currículums porten una revolució metodològica que esperem que s'apliqui i que hem de donar suport a les lleis educatives perquè ja està bé de tant de canvi i de tant de recanvi. I en aquesta línia penso que hem d'anar tots a una i tots a implicar-se en el treball i en els projectes interdisciplinars i en altres metodologies. Moltes gràcies. Senyora regidora, Laura. Sols dir que d'aquesta forma s'ha mirat que per a l'alumnat que hi han posat a la seva disposició un marge del control en el disseny del seu aprenentatge, que poden aprendre el que ells vulguin.
Moltes gràcies. Per acabar, senyor Anton. En una terra de música com és la Comunitat Valenciana, no té sentit eliminar i menysprear la formació que es permet gaudir, entendre i participar en una cosa tan arrelada dins de la cultura valenciana com és la música. El professorat de música reivindica la necessitat de continuar formant a l'alumnat en aquesta matèria, i no sols per ser una de les nostres senyes d'identitat com a societat, sinó pels beneficis que aporta. Me sorprèn prou que així ensilla Compromís, i en aquest cas també el Partit Socialista, voten en contra quan en altres municipis, Catarroja, aquesta mateixa proposta l'han fet declaració institucional, i inclús en Alzira, el punt 2 que nosaltres portem és una esmena de Compromís. Però així, no sé per què, la música pues, no té el mateix valor. Donar les gràcies a Esquerra Unida, a Valentín, per el seu recolzament i esperem que en altres llocs siga declaracions institucionals que se voten a favor i que això no siga un esborrany. Gràcies. Moltes gràcies, senyora regidora. Vots a favor? Vots en contra? Moltes gràcies. L'últim punt de l'ordre del dia, moció grup municipal Esquerra Unida, sessió dels drets de tanteig i retracte a l'Ajuntament de Silla. Senyor Mateos. Sí, señor alcalde, muchas gracias. Bien, traemos una moción en la cual se plantea pues, que el Ayuntamiento de Silla, al igual que otros municipios, pues, participen en el ejercicio del tanteo y retracto con un objetivo básico, que es ampliar el parque municipal de viviendas que los municipios en este caso pueden tener. Veíamos y preguntamos una de las juntas de gobierno, ¿no? Un expediente de la adecuación de la única vivienda municipal que este municipio tiene, ¿no? Y creemos que si nos comparamos con otros municipios tenemos la obligación también de ejercer un derecho, ¿no?, hacia nuestra ciudadanía, ¿no?, y es con la ampliación de un parque municipal que nos permite la agilidad y la gestión y poder cubrir las necesidades que entiendo que continuamente están llegando a servicios sociales. Por tanto, bueno, no creo que sea ninguna novedad. Entendemos que esta propuesta saldrá por unanimidad, ¿no? Y así, con ese objetivo, lo hemos traído. Moltes gràcies. ¿Alguna pregunta abans d'intervencions? ¿Intervencions? ¿Señor Sánchez? ¿Señor Ventura? ¿Sí? ¿Señor Cuenca? Pues, lamentablemente, creo que no va a salir a favor, por lo menos por nuestra parte. Lo primero que tenéis que explicar qué es el tanteig i retracte, evidentemente, porque estamos hablando de una cuestión que afecta al parque de les viviendes públiques, però que no s'ha explicat en què consistís. És a dir, bàsicament, la llei permet que quan una vivenda que és propietat del Sareb, del Banc Mal, i s'ha al mercat i algú va a exercir el dret de compra perquè li interessa aquesta vivenda, la Generalitat Valenciana, i en aquest cas els ajuntaments que subscriuen en aquests convenis, té el dret de tantejar i ser preu, és a dir, pel mateix preu que va comprar-la aquesta persona, la pot comprar la Generalitat Valenciana o qui subscrivisca aquests convenis. ¿Vale? Quin és el cas de Silla, per exemple? Silla té ara en el mercat unes 10 vivendes del Sareb en aquests moments. 4 d'ells estan ubicats en el mateix edifici, que és un, se pot dir perquè la informació pública és un edifici unicornio, este que està allà a la Vega. 4 estan en el mateix edifici. Per què creguen que no és just que els ajuntaments, perquè ja sé que el senyor Mateus ha dit que hi ha ajuntaments que s'adherissin a això per ampliar el seu parc de vivenda, a més. Mire, el primer, això és una competència impròpia d'un ajuntament. La competència, en aquest cas, la té la Generalitat Valenciana, qui té un pressupost elevat per exercir tanteig i retracte en moltes de les compres que fa el Sareb. De fet, té que dir en totes les compres si exercís el dret o no. Quan tu no compres una vivenda del Sareb, té que anar l'expedient de la Generalitat Valenciana, tarden 2 o 3 mesos i normalment no exercici de dret. Per què vol traspassar aquesta competència als ajuntaments? Perquè estem més propers dels veïns? Perquè tenim que crear un parc de vivendes públic municipal? Mira,
Jo, al final, ja, lo de les competències transferides no me les crec. És a dir, si la Generalitat Valenciana vol que comprem vivendes per tanteig, ho té molt fàcil. Ens fica un conveni i ens fica 1 milió d'euros per comprar-la i rehabilitar-la, perquè la majoria d'aquestes vivendes venen en condicions molt, molt precàries, la gran majoria. Per què? Perquè si no, al final el que estem fent és el mateix de sempre. Estem ficant els diners nosaltres que té que ficar altres administracions públiques. Està clar que el dret de la vivenda és universal, que és un dret constitucional, però també s'ha d'exercir per part de qui té la competència en aquesta matèria. Què pot fer l'Ajuntament de Silla en aquest cas? Facilitar el seu sòl patrimonial per a vivendes de protecció oficial que són més barates perquè puguin accedir-les. ¿Vale? Què pot fer? Reclamar a l'entitat valenciana de vivenda i el sòl que executi les 41 vivendes que té per alquiler social al costat de la finca en el passatge Bas. I entonces què hem de fer? Arreglar nosaltres el carrer que hi ha darrere, que per això encara no està arreglat, perquè hem de fer unes acomeses importants quan aquesta finca estigui en marxa. Però home, anem també a gastar-se diners, anem a tenir que gastar-se 7 milions en rehabilitar el poble per fer-lo sostenible i anem a gastar-se diners comprant vivendes. També. Quan és la nostra competència? És que al final els ajuntaments som l'últim món de tot això, som els que menys recursos tenim i els que més competències executem. I per lo menys serveis socials sabien que com funciona la competència tenia que ficar diners, però ens han transferit la conselleria un diner per poder exercir-la. I això tenia que ser idèntic. Tenia que haver un conveni que estigués assignat on hi hagueren quantitats importants per a poder executar aquestes qüestions. I entonces no és que les executaríem a gust, és que si volguéssim les ficarem a nom de la pròpia Generalitat per a que augmenti el parc de vivenda pública. Perquè no el té que augmentar l'Ajuntament, té que augmentar les autoritats, ¿vale? Qui té la competència. Per tant, senyor Mateos, ja és la segona que ens clava en aquest aspecte, però primer vol que comprar 2 vivendes socials o 3 en el pressupost, ara porta aquest conveni que suposa més increment de pressupostos per a l'Ajuntament. Quan és una competència pròpia? Quan no és una competència pròpia. Vostès volen que la Generalitat li compren vivendes socials? Perfecte. Els diners que no se gasta ella perquè no executa ni el 10% del pressupost, que el transferís a ajuntaments que vulguin fer això. I a lo millor entonces ho pensem. Però si tenim que comprar una vivenda social per 670.000 euros, que és el preu de mercat, perquè ojo, això no és gratis, rehabilitar-la per solventar un problema, i després en aquests 100.000 euros no podem fer la majoria d'inversors que sí que tenim l'obligació de fer com a ajuntament, estem fent un mal negoci. I jo crec que la gent això ho entén perfectament. Que n'hi ha drets que se poden exercir, però n'hi ha competències que no se poden renunciar. I no tenim més recursos per a fer totes les competències, executar-les, que tenim l'obligació de fer. I això és una competència impròpia que anem a assumir si firmem el conveni i que va costar diners a aquest ajuntament. Altres ajuntaments ho fan? No sé com estan altres ajuntaments. Jo sé el que faig en el meu ajuntament. Jo sé com tinc aquest poble. Per tant, no estem per a comprar vivendes quan a més la capacitat i la competència la té la Generalitat. Que les compre la Generalitat i que les fique a favor de la gent en els recursos que hi vulgui. Però no és una competència del poble i no anem a votar per assumir més càrrega de la que tenim, perquè ja no podem més. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Senyor Mateos. Bien, yo creía que veníamos con los deberes un poco más hechos y a lo mejor he pensado yo que las cosas se habían con antelación, ¿no? Mira, el tanteo y retracto no solamente se aplica sobre la vivienda del Sareb, ¿vale? Se aplica sobre viviendas de protección pública, que pueden ser de promoción privada, ¿vale? Y se aplican sobre viviendas que se han obtenido por las entidades financieras a través de ejecuciones hipotecarias, de daciones en pago. Mucha gente que vive en nuestro municipio, que en su día, en el 2007, 2008, 2009, dejó de poder pagar una hipoteca y firmaba o bien una dación en pago con un contrato con un alquiler social. Pues bien, la mayoría de esas personas, nuestros vecinos, con los que nos encontramos en las calles, se encuentran que muchos de esos contratos de alquiler se les empieza a rescindir porque eran contratos que respondían a determinadas circunstancias, contratos o alquileres asequibles, ¿no? 150, 200, 250 euros, y ahora evidentemente las entidades financieras ven la posibilidad de que evidentemente esa vivienda, si la ponen en el mercado, en Silla el alquiler posiblemente, fácilmente estará en torno a 600 euros. Pues ahí es donde entra la Administración. La Administración, uno de los supuestos, son
que las viviendas que se hayan obtenido en esas condiciones tienen la obligación de comunicarlo a la Administración. Y ustedes, con este convenio que firmarían con la Generalitat, lo que se le hace es que se le traslada a usted la comunicación para decidir si quiere ejercer o no quiere ejercer. Porque hay 2 meses en los cuales usted tiene que responder. Usted se puede encontrar situaciones en las que, además, le estén diciendo que venden una vivienda por 15, por 20 o por 25.000 euros. Usted ve 25.000 euros. Nosotros vemos que la administración más próxima que puede resolver, porque será esa familia, la primera administración, la primera puerta que tocará, será la de ustedes, que vendrá a decirle que se le va a desahuciar porque tiene un problema de que su vivienda se va a vender. Y ustedes tendrían la capacidad automática de poder resolver. Usted, además, me dice que ve un problema económico, porque este ayuntamiento no tiene que asumir ni 20, ni 30, ni 50, ni 70, ni 100.000 euros. Y que si la Generalitat le pusiese a usted el dinero, usted ejercería. Pues yo le digo que la Generalitat pone el dinero y financia el 100% del coste de adquisición más la adecuación de la propia vivienda. Es el plan ADA y es el propio plan estatal de vivienda que el gobierno central, donde no gobierna el Partido Socialista en mayoría absoluta, sino que tiene que negociar, ha establecido un plan estatal de vivienda fomentando uno de los ejes fundamentales que sería la financiación de estas actuaciones. Pero es que además la propia Generalitat lo tiene presupuestado en su propio presupuesto. Y es más, le dice la Generalitat que no tiene ni que anticipar usted ni un euro. Comunique usted que quiere ejercer la venta, comunique usted que quiere ejercer la compra y se le transferirá el dinero automáticamente. Por tanto, ¿dónde está el problema? ¿Dónde está el problema para poder ejercer un derecho? Porque usted, lo mismo que tiene esa vivienda, podría estar ampliando su parque de vivienda para tener 5 o 6 más en este ejercicio, otras 5 o 6 el año que viene, y usted podría tener una posibilidad y una herramienta automática para poder solventar un problema, porque además solventa un problema fundamental, y es que muchos ayuntamientos se encuentran con las comunicaciones de que van a ser desahuciados sus vecinos. Y ahí aquellos que tienen el convenio tienen una capacidad mucho más automática, mucho más directa para poder ejercer. Por tanto, recapaciten ustedes su propuesta y piensen si quieren estar a favor de facilitar el ejercicio del derecho a la vivienda. Muchas gracias, señor regidor. ¿Alguna intervención? Señor Ventura. Sí, muchas gracias. Bé, tenim la proposta d'Esquerra Unida i jo crec que està fent un plantejament on evidentment l'objectiu és molt positiu, el fet de que bueno, s'intenta ampliar el parc públic de vivenda i que d'alguna manera se facilite a resoldre determinats problemes i de problemes de famílies. Jo compartisc que al final és de veres que les administracions, per això en el seu moment se fa el seu distribució de competències i que al final cada administració deu d'executar les seues competències. I efectivament el tema de vivenda o la gestió de vivenda és una competència bàsicament autonòmica. I compartisc també que efectivament si hi ha alguna competència autonòmica que se té que delegar en els ajuntaments, que s'entenga que per proximitat determinats municipis tenen la capacitat de poder gestionar aquestes actuacions, evidentment ha de ser en financiació. No pot ser que els ajuntaments no disposen de la financiació necessària per a gestionar o executar competències que són impròpies, competències que no li corresponen. Però és de veres que en ocasions és la manera d'ajudar a resoldre determinades situacions. La veritat és que la proposta per una part ens agrada, per una altra part la realitat ens diu que moltes vegades no arriba la financiació necessària de la Generalitat, en aquest cas per a executar les competències.
I, en fi, jo la veritat és que crec que hauríem de donar l'oportunitat a que se poguera donar el pas al fill a la CAP, on després es tindria que estar la qüestió important és a l'hora de signar el conveni. I què diu exactament aquest conveni? Jo crec que la idea és positiva i segurament aquestes reserves que vostès estaven plantejant i que nosaltres també les compartim, crec que hauria de ser en el moment de signar el conveni on tindria que estar realment que efectivament se complissin determinades condicions per a que finalment per part de l'Ajuntament signarem i se conveni. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Jo compartic aquesta reflexió, senyor Ventura, però és que la moció diu que insiste a firmar el conveni. Entonces, jo no vaig a votar una moció en la qual m'està instant, o sea, m'està ja dient que tinc que fer una cosa sense jo poder tindre el camí anyanat per això. Mire, senyor Mateos, vostè me diu que n'hi ha finançació en un pla que tal, ho ha comprovat en el pressupost de la Generalitat, és cert, però si jo no tinc una partida pressupostària i en dos mesos tinc que contestar al dret d'entreig i retracte i en dos mesos la Generalitat Valenciana va transferir els diners, jo no m'ho crec. I treballa la Generalitat Valenciana, No m'ho crec, perquè aquestes coses són molt més lentes del que pareix. Claro. I què fas? Renunciar al dret? Perquè hi ha una persona esperant a comprar-la, evidentment. O sigui, no el banc de Sàucia, és a dir, el banc ja ha desahuciat el que està ahí dins. I aquest pas ja l'han perdut, senyor Mateos. Digant la realitat de les coses com són. El dret s'exercís quan això és el mercat, quan algú va comprar-la. I tenim dos mesos per exercir-lo. O tu tens diners en una partida pressupostària o no pots exercir el dret. Aquesta cosa que la Generalitat em diga, mire, el que firme el conveni té damunt de la taula 200.000 euros. ¿Vale? Una part per a comprar i altra per a rehabilitar. I si són dos vivendes, si en són tres, si és una perquè és una, no, per lo que siga. Entonces jo això m'ho plantejo. Pues tinc que financiar-la jo o esperar que vingui el finançament de la Generalitat Valenciana en dos mesos? Jo no m'ho crec. Qualsevol tràmit administratiu és molt més llarg. Però claro, ara pareix que nosaltres no volguem que la gent tingui vivendes, no volguem que tal, no, perdona, i no diguem falsetats. Això no és per evitar desahucios de la gent. Quan la vivenda hi s'ha tanteig és perquè hi ha mercat, i si hi ha mercat és perquè no hi ha ningú vivint allí. O és en la càrrega de la gent que està vivint allí, que normalment ningú la compra. I per tant no pots exercir el tanteig. I si la Generalitat té tantes ganes de fer aquestes coses, que vinga, que faci reunions i ho parlem. Perquè estem esperant ansiosament que ens facin les 40 vivendes per alquiler social en el Molí Magalló. Ansiosament. Sí, tenim diners per unes coses i per altres no. Això sí que són 41 solucions de colp, a la primera. Nosaltres arreglarem el carrer que n'hi ha darrere, com s'han compromès. Però quan jo veig que això porta un finançament explícit i no una promesa o un pressupost que n'hi ha i que en dos mesos t'ho passarem i tal, no, el mateix, coneguem com va l'administració. Coneguem com va l'administració. I no fem política banal d'això, això no va evitar els desahucis. Torna a repetir, el tanteig s'executa quan la vivenda és al mercat, quan té un comprador. I ja està bé que siguem els ajuntaments, és que ens carreguem els demés competències d'altres entitats. Perquè no tenim el finançament per fer tot el que tenim que fer. I si som els que més prop estem, doncs escolta, que ens financin més. Que ens donen l'índex de subvenció per això. I si l'estem preparant la Generalitat, doncs que en la signatura del conveni que ens diga quant teixim. I entonces ja s'ho plantejarien d'altra forma. Però comprometes a firmar el conveni ja perquè sí? I després a veure què passa? Perquè després mos tiren cara que no estem executant el tanteig i demés? Si no tenim partida pressupostària, no podíem executar ningú. Per tant, no anem a votar aquesta moció mentre no s'aclarissin les condicions que vostè diu que la gent va plantejar. Quan s'esclarisquen i vegem claríssia, segurament a lo millor sí que podem votar per ell. Però de moment, perquè vostè ho diga, pues, ho sé molt, però no... No se ho creguem en el moment. Hechos. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Per acabar, senyor Mateos. Sí, a nosotros nos sorprende, ¿no? Porque para cuando nos interesa preguntamos a los municipios de alrededor y esta vez pues venimos sin preguntar nada, ¿no? Mire, usted no tiene que ejercer la compra en dos meses, ¿vale? No diga mentiras. Usted tiene dos meses para ejercer el tanteo y otros cuatro meses para realizar el expediente de adquisición. Por tanto, usted tiene seis meses para formalizar el contrato, ¿vale?, ante un notario. Por tanto, no son dos meses. Luego, usted, si dice que no tiene disponibilidad económica, también es una cuestión de prioridades. Pero aunque no la tuviese por parte de la Generalitat, usted vendría aquí y diría, mira,
Generalitat, yo no puedo ejercer el tanteo, automáticamente se la comunico a usted, porque usted empezaría a recibir las comunicaciones de todas las operaciones en este municipio y le mandaría a la Generalitat en la cual usted considera que tiene prioridad. Y tendría la capacidad de decirle a la Generalitat, y usted ejércela, que usted no me ha dado el dinero, y le pone usted un compromiso a la propia Generalitat. Pero es que usted no quiere ni asumir el recibir las comunicaciones que el propio convenio le va a establecer. A usted el convenio no le obliga para nada. A usted le obliga a participar y usted cuando recibe la comunicación va a decidir si quiere ejercer o no el tanteo. Usted dice que el tanteo y el retracto se hace solamente sobre viviendas vacías. Eso no es cierto. Se hace ante cualquier comunicación cuando cualquier persona decide que va a vender su vivienda. Y antes de ponerla y escriturar la venta en un notario, bueno, pues usted lo dice. Y antes de hacer la venta ante el notario, uno tiene que hacer la comunicación a la propia Generalitat. ¿Vale? Y cuando haces la comunicación, la Generalitat, y si es el ayuntamiento el que tiene el convenio firmado, recibe esa comunicación y decide si le interesa por precio, porque tiene realmente una serie de demandas que conoce particularmente dentro del municipio y si considera que tiene interés en incrementar el parque público. Para eso hay que coincidir en esos tres supuestos y es tener claro que hay una prioridad en el ejercicio del derecho a la vivienda. Y evidentemente, cuando eso no se tiene, se considera que esto es un problema. Pues mire, ni es un problema económico, ni es un problema de gestión, y lo que es, hace resolver a que cuando la gente tenga un problema, esa primera puerta que tocamos siempre, que es un ayuntamiento, nos pueda dar una respuesta lo más rápida posible. Y ustedes deciden si realmente quieren estar donde está el gobierno del Botánic, ¿entiendes?, ejerciendo este derecho, o si realmente consideran que sí, ya no tiene un problema. Ustedes automáticamente lo delegan y, sin más, no firman un convenio. Muchas gracias. Yo me quedo muy tranquilo. Yo estoy seguro que la Generalitat del Botánic no dejará a nadie en la calle y ellos ejecutarán la compra, señor Valentín. Ya está. Sencillo. Sencillo. No sé para qué tengo que hacerlo yo, que lo hagan ellos. Tienen el dinero ellos, tienen el personal, tienen la infraestructura, que lo hagan ellos. Bueno, nuestra posición ya la hemos comentado, el motivo por el cual también es verdad, Valentín, que no decimos que no rotundamente, vamos a votar en contra, pero si vemos el convenio y el convenio se acompaña a todo aquello que estaba comentando el portavoz del Grupo Socialista, podemos cambiar la opinión, pero en estos momentos, conforme está, no podemos votar en contra, no podemos ir a ciegas de todo esto, ¿vale? ¿Voto a favor? ¿Vaig en contra? Abstencions? Moltes gràcies. S'han acabat els punts ordinaris del ple de juny. Anem a passar ara a precs i preguntes. Senyor Mateos. Sí, jo tengo tres preguntes principalmente. Una seria sobre una incompetència impròpia, que sería el plan edifical cuando nos la delegaron, pero entendíamos que era importante porque los que conocen la realidad y el problema en cuanto a la situación de los colegios, pues muchas veces son los propios ayuntamientos. Entonces era saber cuál es el estado de las obras del Colegio Público Verge del Desemparat, ¿vale? ¿Qué es la planificación? Si ya tenemos algo por escrito, más allá de la propia comunicación que nos presentaron en el papel del inicio, ¿vale? La segunda pregunta sería sobre el acuerdo, ¿no?, que se adoptó en este pleno de exigir un nuevo centro de salud y, evidentemente, no es una competencia propia, pero, como sabemos, cuando vamos a nuestro centro de salud público, pues vemos que la gente, los profesionales, nos tienen que atender realmente pues en habitáculos sin ningún tipo de comunicación con el exterior, por tanto, no existe una renovación del aire natural, ¿no?, y más en estos momentos en los que estamos. Entonces, saber si ya este ayuntamiento tiene una ubicación concreta donde queremos el nuevo centro de salud y si tenemos también ya un compromiso de crédito por parte de la Generalitat para el próximo ejercicio
para lo que sería empezar a ver una realidad en cuanto a este expediente, ¿no? Y por último, pues es un PREC, ¿no?, con respecto al asfaltado en la calle Jacinto Benavente, ¿no? Sabemos que eso pues ha sido responsabilidad en este caso de la falla. Llevamos ya casi que 4 meses con unas vallas que allí se eternizan. Me consta que posiblemente en la planificación que tenemos de asfaltado se vaya a ejecutar ya. Pero también le recordamos que no es el único asfalto que se ha deteriorado por las cremas de las fallas. Entonces, me gustaría saber también si se ha hecho algo más con el resto de fallas que deterioraron también asfaltado nuevo. Sí, respecto a lo último que estaba preguntando, vamos a ver, todos los años se deterioran lo que es el asfalto de todas las ubicaciones donde están las fallas, y es verdad que se deteriora, pero no de una forma tan exagerada como se deterioró en este caso lo de Jacinto Benavente. Por lo tanto, en Jacinto Benavente sí que es verdad que lo que se creó es un agujero, no era un deterioro, y había un peligro. Y lo que estamos esperando, y de lo que le he escuchado a usted, creo que sabe de lo que está hablando, estamos esperando asfaltar una serie de calles y de caminos, y al mismo tiempo que vienen las máquinas a asfaltar esa serie de calles y caminos, asfaltarán Jacinto nuevamente. La suerte que tenemos es que me llamó el presidente la semana pasada diciendo que se hacía cargo el seguro de la falla, por lo tanto, se va a hacer cargo de la inversión, y estará, yo calculo que en 10, 15, 20 días estará ya asfaltado. No solo eso, sino todo el asfalto que tenemos que hacer en la población de Silla, entre ellos pues, la calle San Roque, que espero tenerlo antes de verano, y si no, a más tardar después de verano. Respecto a competencia impropia que usted decía del centro de salud, teóricamente el terreno es nuestro, del ayuntamiento, terreno es nuestro. Entonces ahí hay que hacer negociación. Y si me permite, en estos momentos no voy a desvelar dónde va a ir ubicado, porque eso no es una cosa importante. Lo que sí que le voy a decir es que las negociaciones están muy avanzadas y seguramente a la vuelta de, yo creo que antes de que termine julio, seguramente tendremos la contestación. Y cuando lo tengamos, ya haremos público dónde va a ir y qué es lo que se va a hacer. Hemos pegado el tiro muy alto, le hemos dicho a la Dirección General de Infraestructuras, infraestructuras, ¿cómo se llama? De sanitarias, que queremos también especialidades, a ver si recogen el guante y al final nos hacen un buen centro de salud. Y lo que sí que le hemos dicho es que no nos eliminen el centro de salud que tenemos actualmente. Por lo tanto, lo que le hemos dicho es que necesitamos los 2 centros de salud. El otro se puede imaginar que va a la otra parte. ¿De acuerdo? Respecto a Virgen de los Desamparados, señora Laura. Pues mira, las obras están yendo muy bien. De momento ya está toda la maquinaria ahí y vamos, al 100%. Si hay notificación, no lo sé, se lo preguntaré a Robert y te lo digo, ¿vale? No sé nada de eso. ¿Vale? Las obras van en tiempo y forma, según lo que usted comenta, no tenemos ningún problema. Teóricamente tienen que terminar en el plazo. Bueno, pues es la respuesta. Mi pregunta es si hay algo entregado de cuál es la planificación de finalización y un planning con... Bueno, eso habrá que preguntárselo al técnico, pero lo que sí que yo esta mañana he hablado con Robert y todas las obras van en tiempo y forma. Es lo que yo le he preguntado, por lo tanto yo estoy tranquilo, excepto, que eso también lo comentó Robert aquí delante de ustedes, que seguramente tendremos un retraso con los ascensores, ¿de acuerdo? Por el tema este de la guerra y todo esto, de la logística, de los costes, ¿vale? Y bueno, esperemos que se puedan terminar también y que vengan a última hora y se puedan instalar los ascensores. Señor Ventura, sí, discúlpeme, señora Sánchez. Sols tinc un prec i és que la veritat és que l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania és una carta de presentació del nostre Ajuntament i ha de ser un espai que oferisca informació, que desvie trucades i que, en definitiva, estigui al servei dels veïns i de les veïnes. En les darreres setmanes, vostès saben que jo no governe, que jo estic a l'oposició, però contacta amb mi prou gent quan té un problema en els serveis municipals. Segur que el meu mòbil el tenen moltes persones i jo encantada perquè el meu treball em permet diversificar moltes vegades perquè no tinc horari, tinc flexibilitat. I darrerament, aquestes 2 últimes setmanes, no sé si és per l'increment de tasques, però el Servei d'Atenció a la Ciutadania, el telèfon de l'OAH, comunica i no està atenent a les persones
amb l'efectivitat que hauria de fer-ho. Per tant, en nom d'una quinzena de persones que s'han ficat en contacte amb mi, li trasllade esta queixa per a que servisca d'empenta i de reforç del servei en els moments de l'any que hi ha més instàncies, que n'hi ha més procés de presentació de papers, inscripcions, sol·licituds de xecs, perquè en definitiva és la imatge del nostre ajuntament i les persones que telefonen possiblement ho fan des dels seus treballs i necessiten tindre aquesta atenció directa o que es redirigisquen en els departaments escaients. Moltes gràcies. Ho transmitiré. Sí que és de veres que, com vostè ha dit al finalitzar la seva intervenció, és de veres que n'hi ha picos, èpoques, en els quals s'ajunta pues, el xec escolar, els tallers, les escoles d'estiu, els escampaments, etcètera, etcètera, etcètera. Sí que és de veres que s'ha implementat en el departament en una persona, però així i tot ho comentaré al responsable i que ho tingui en consideració. Vale? Moltes gràcies. Senyor Ventura? O senyor Anton? Sí, sí, moltes gràcies. Sí, volia comentar per una part i preguntar-li respecte al pla edificant. L'obra del lote número 1 del Col·legi del Patí, ja ho comentàrem en el seu moment i ha eixit en el debat de la modificació pressupostària també, va suposar una obra addicional per part de l'Ajuntament que no s'arreplegava en el pressupost inicial, una part com ja s'ha comentat també pel tema de la variació de preus i una altra part per obres de millora que se varen fer. Això va ser un total de 87.000 euros i ara la previsió que n'hi ha també en el lote 2 és d'un increment de 127.000 euros. O sigui que estem parlant de més de 200.000 euros. ¿Vale? I ho dic perquè vostès en l'últim plenari me varen parlar de que, bueno, de que la conselleria de moment havia habilitat en la plataforma que n'hi havia que posar en una pestanya aquesta informació. Entonces, volia preguntar-li si s'ha donat algun pas més, perquè al fi i a la cap, i per el que estàvem parlant antes de la finançació de les competències impròpies, l'Ajuntament en el lote 1 se va fer càrrec de 87.000 euros i en el lote 2 la previsió són 127.000 euros. I està bé que l'Ajuntament pugui en un moment determinat adelantar els diners perquè se considera que és una actuació necessària que se faça, però que al final això ho hauria de pagar la conselleria. I per tant, això és el que els volia plantejar, quina és la situació a dia d'avui sobre aquestes dues actuacions i tot i tenint en compte que, a més, també anem a tindre l'obra del Pas en Roc i l'obra del Pla Edificant del Col·legi de Lluís Vives i que se podrien trobar, bueno, veurem com va evolucionar l'obra, però se podrien trobar en alguna situació similar. Per tant, serien més de 200.000 euros, inclús. Val? I això era una pregunta que volíem fer. I per una altra part, respecte al tema de festes, si ens poden dir finalment què va passar en els dies de bous. Vostè en algun moment digué que, bueno, que segurament donar que les festes no se varen poder realitzar estos últims anys, se farien dies de bous en Sant Sebastià, després en Sant Sebastià no pogués ser també, i se parlava de la possibilitat d'ampliar el dia de bous ara en agost. Per el que ens han dit, vostè finalment ha dit que no. Entonces era per si podia aclarir així públicament si finalment van haver més dies de bous o no van haver més dies de bous. Gràcies. M'encanta que em faci aquesta pregunta. M'encanta, perquè el meu fill m'ho dia l'altre dia i dic, collons, però si em vaig reunir en les penyes i està ben clar com quedarem, vamos, i com veritat n'hi ha una, li comente què és el que es va dir en aquesta reunió en els presidents de totes les penyes. Vostès volen fer, vostès, sis dies van haver, més no van haver, d'acord? Això està clar. Damunt de la taula fiqui, sis dies de bous, més no van haver. La segona tanda de bous la volen fer vostès en octubre? Sí o no? Si ho varen parlar i varen dir no, ho farem, si vostè vol, en gener. Ho farem en Sant Sebastià. Vaig a dir així, no, Josefina? Entonces, pues la resposta és, en silla, els bous de l'any 2022 van a ser exactament igual que els bous de l'any 2019. Sis dies de bou, sense bou envolat, sense bou en corda i la mateixa festa que sempre, còpia i pega exactament igual. Exactament igual.
copia i pega, igual que sempre des que jo sóc alcalde, senyor Ventura. 6 dies de bous sense bou en corda i sense bou en volat. Igual des que el primer dia que sóc alcalde. Primer dia no, perquè se va aprovar l'any següent, en el 2017. Després d'una consulta popular on votar el poble i va decidir que fora aixina. Per tant, la resposta és que els bous tornen a ser exactament igual que antes. Exactament igual. Respecte a la decisió que varen prendre les penyes, que jo crec que va ser acertada, varen dir, bueno, pues, mos lluís més en gener perquè en octubre encara hi ha pobles que estan fent bous i en gener no fa ningú bous i nosaltres podrem lluir més els bous. Va ser la contestació d'ells. Em va pareixer molt correcte, es varen comprometre que en gener tindrem bous i en gener tindrem bous. Ni més ni menys. I això és l'única realitat que n'hi ha. Dime. Sí, però això no falta dir que estava molt content. Bueno, la senyora regidora diu que estaven molt contents. Bueno, contents. No, vale. En les queixes on són ells és que estaven supercontents per tornar a fer bous en gener perquè era una assignatura pendent que tenien i estan molt il·lusionats. Inclús ja miren bous i tot perquè diu que és una data on no n'hi ha bous en ningú de la contornar i ells tenen il·lusió de fer-ne. Si me permet, és que la seva satisfacció seria fer més dies de bous en agost. Bueno, això no... Faves, clòxenes i caragols i una setmana de bous, segons Ventura. Venga. Perdó, no m'ha contestat. Quina és l'altra? 2.000 euros del pla edificant, què passa en ell? Sí, pues, com bé vostè estava dient, tenia una pestanya oberta, continua la pestanya sense estar habilitada. Nosaltres l'última vegada que vam parlar amb el director general ens va dir el mateix que li vaig contestar i el mateix que li contesté ara. Més avant, habilitaran la pestanya per a que fiquem els sobrecostos de totes les obres i ja després tindran que ficar-ho en el pressupost. Ara des d'avui està exactament igual i efectivament encara no hem acabat. Encara queden obres per executar i efectivament a lo millor hi ha algun sobrecost. D'acord? Vale? Moltíssimes gràcies i molt bona nit a tots i a totes.